partida, sí, que deu-se la partida, baixar tots dos dintre del que és l'anglès, atreuen els cavalls i el negre en lloc de fer cavall F6, que seria la principal, la que allà no és. I llavors D4, que es considera, no? I el negre fa D4, la clau és que no òptim, no? La que ha fet la partida és aquest problema d'on fic. Fet, vale. Luca. Mira, curiós. Luca. Jo crec que és bo és ara fer de... I tens... I d'aquí F4. Encara que sembli molt enrepassat, però està bé. Són unes maniobres de cavall en posició tancada. Interessant. És teòric, eh? No he inventat jo res, però... I... Ara s'ha quedat pensant, no? Sí. Clar, és una posició que deu ser teòrica, però poder no estar dintre del que baixa li potser ha preparat per aquesta partida, no? Però bueno, de totes maneres, corregeixi'm si m'equivoco, però no et sembla que té una certa similitud amb famós ataque Grand Prix amb colors canviats? Total. Per tant, alfil B4 o alfil C5, les dues podrien ser interessants en aquesta posició. Exacte. Però em quedaria amb alfil B4 perquè alfil C5... Sí que vam veure ahir. I si el negre simplement... Doncs aquesta segona partida, tranquil de moment. Correcte, que seria... Que deia Sachdev. Tania, que a més de ser una gran jugadora, és molt mediàtica la Índia. Té molt mediàtica. I és periodista també, també fa retransmissió. No, aquí ja vas a la ronda 2. Deu ser més a dalt, eh? Mira, Tània. Bueno, Tània Sachdev, però clar, el tema del... Sí, al revés, sí. Sí, com... Té assumit. Ell ho ha assumit que ho permet i fins i tot ho promociona. Va passar una cosa a la Copa del Món al Sochi, molt curiós. Hi ha un jugador d'elit que coneixes bé, que és el Vidit. Llavors, el nom... El nom de Vidit és Vidit Kovalevski. Clar, no he pensat, bueno, és Vidit. Encara que jo sé el nom, però tenia molt clar que Vidit era el seu cognom. Primera entrevista, how are you doing, Santos? How did the game go? Ell crec que ja ha acostumat a que la gent es pugui prendre però em van perquè es veu que ell és Vidit Santos Girassi, Vidit el nom, Santos el nom del pare i Girassi el cognom, i llavors tots van començar a dir, bueno, però el pare de Vidit, no, i en futures entrevistes jo vaig dir ja correctament Santos Vidit i em deia, no, el pare de Santos no et devia estar aquí oi, però ja Anand, diguem-ne, Anand és el seu nom, Vishwanathan seria el seu cognom. És una mica complexa, però és a dir, Tania Sachdev, és lògic pensar que Tania és el seu nom, que a més és el nom castellà, Tania, però realment el seu nom és Sachdev. O si li vols posar un accent. Els d'ells estan acostumats a estranger.
com a tu et diuen a vegades... Bueno, no, tu, a tu. Narciso, Narciso. Narciso es pensa que és el nom i... Jo, no. Però és Narciso. Sí. Que potser li diuen a molts, llibres, li diuen així. Però el negre insisteix en fer la Grunfeld igualment. Encara que ara no hi ha un cavall a C3 que acaba. I això implica que t'has de, no? Això s'ha dit. No, pot ser. Sembla que sí. Estic, bastant segur bastant que Gelfand la va utilitzar. O no, Gelfand contra Nan, em sembla. Sí, sí. Jo estaria bastant còmode amb aquesta posició de fet en blanques. En blanques, no? Jo si faig F3, sé que hi ha altres jugades una mica més puntiagudes, un E5, que va fer faig E5 també, i tals. Sí, però els jugadors de Grunfeld normalment no volen i opten per... I opten per entrar aquí igualment, no? Línies com aquesta. Mm-hmm. Aquesta és molt... s'ha jugat molt. I el pla del blanc és bastant primitiu, no? Perquè volen rocar llarg i fer A4, bàsicament. I donar mat. Sí. El flexi, taxi, mat. Sí. I el negre, doncs, clar, no es pot aquí, no? Cavall C6 és una de les més populars, toca el peó de D4, però en roc llarg el... ja pots fer, defensaria D4 per cavall C4. Ah, aquest és un detall interessant. Sí. Perquè a la, a la Samix, cavall va E2. Clar. Interessant. Clar. Detall interessant. Un petit detallet sí. Fa que l'alfil de F1, bueno, el necessites controlant aquí, no? Mm-hmm. A C4. Llavors... Bé, el negre, com deia, no es pot quedar quiet. Ha emprat bastant. Com, si haguessin descobert esperar, no? Pot semblar una mica estrany, però... Bueno, això s'ha... que jugar i has de crear algun tipus de molèstia al blanc perquè no et faci mate, no? I llavors fa 4, sí, això tinc entès que és la bona, eh? El cavall. Exacte, vols canviar aquí i que el cavall es guarda. No està tan bé G4, que sembla lògic. I ara l'Ulan està pensant. Sí, aquí podríem matar el pas o continuar desenvolupant. Sí. Em comenten, Marc, això sí que serà un petit fastidi per als que ens esteu seguint, però els tècnics ens recomanen de ser actius vostre. Val. És a dir, perquè funcioni millor la part de l'àudio, que és clau. Val. En la retransmissió, que ens vegin o no ens vegin, a fin de comptes. No, està... Ah, tan important, no? Sí. Si de cas després posarem la foto en el lloc que pensa que estem aquí, però desactivarem la càmera. Per tant, deixeu-me que faci una petita un ajustament, a veure si s'ha de fer-ho bé. Aquí activa el com que no és, dos, no que... Fuente NDI, Marc. El dispositiu de càmera de vídeo. No, suposo. No. Perquè tenim el vídeo de dalt i el vídeo de baix. El vídeo que és el que ve de la sala de joc, que la deixarem. Aquí, que és la que haurem. Quin dels dos és? Perquè l'haig de... Bueno, primer la desactivo, aviam. Anava aquí. D'aquí. S'ha activat, però la... eliminaré. Sí, sí. Remove. Ens podem despedir... Visualment. Fins un altre.
the camera, but the sound, because the camera slows down the broadcast and it doesn't work well. That's the thing. So so when I was told to take this off, the sound stopped as well. Yes, you could take this off, but you just look. Here, even here, the sound also is not going. Oh. So why don't we deactivate the one of the playing hall and keep the camera over us on it, or and maybe it will work. And then go from there. But actually, we don't do that, so we just turn it off. Try it now. Okay, so we turned it off the one of the four, mm-hmm. Okay? And see the sound. Yeah, okay. Cheers, sorry about that. Creo que todo esto ha quedado. Tota grat, Marc. Voldria que continuessis amb la retransmissió. De moment hem recuperat el so i també la càmera, però hem fet l'ajustament tècnic de desactivar el que serien les imatges que ens venen des de la sala de jocs, perquè ocupen molt espai. I deixa'm també fer un petit ajust aquí, al bord d'això. Ampliar una mica això. Va, perfecte. Tot teu, Marc. No estava mirant com el Divis ens ha amenaçat amb unes grans preparacions del maig d'Espanya. Estava mirant les partides de les jugadores espanyoles i concretament està mirant de la Sabrina, la Sabrina Vega. Vaig obrir i aprofitaré per comentar i tu potser m'ajudaràs perquè diria que aquesta variant de la Binauer l'has jugat. La Sabrina en blanques i li juguen la francesa Binauer. Correcte. I dins de la línia del peó marinat, que és aquest el més principal, i dama C7, saps aquesta línia que ha jugat en la que es menja els dos peons i quan li menja d'aquí? No fa cavall a dos, que és la normal, sinó que fa dama D3 sense... Ja m'entens directe. Sí, que es preocupa del peó de 5 molt, no? Sí, però a mi me van fer aquesta una partida ràpida, no vaig reaccionar bé i vaig fer D per C3 igualment, però crec que ja no va transposar, hi havia algunes idees una mica diferents, un alfil F4 i era una mica diferent. Crec que s'ha de menjar el peó de 5, però no estic del tot segur. Com que diu la teoria, menjar, no? Menjar, sí, sí. Ho és una posició complexa. Però és que és molt curiós perquè es veu que aquesta la recomana l'L0, és el darrer crit de la teoria, no? Correcte. Perquè normalment fan cavall E2 i a la propera jugada F4. Correcte, per allà sostenir el peó de 5. Sí, amb la qual no el perds mai, però la jugada F4 també et limita bastant l'alfil de C1 i llavors aquesta proposta de la màquina... Si donant el peó tens màxim alcance, màxim domini, la capacitat de moviment de l'alfil i no és tan important perdre el peó central, llavors funciona bé, però clar, dona una mica de por. En tot cas, sembla una preparació interessant del Divis. Del Divis, segurament, no? Llavors, ha fet dama per C3. Clar, aquesta és l'altra opció que tens, no? Aquí pots canviar les dames i l'altra veia no. Exacte, però s'assembla, perquè després de dama part, la teoria que jo tinc entès... Aquesta me l'han fet, aquesta, justament aquesta. I s'acaben canviant de... Crec que el fil F4 intermitja de G7 i menjar és una altra opció, però em sona que simplement prendre, perquè on vol anar aquest alfil no és F4 sinó B2. Per suportar el peó d'H que corri després, no? I posicions d'aquest tipus, el peó d'H és més fort que aquesta diagonal la tens tu, no? O
la intentes dominar amb el fi bemoll. Aquesta variant és interessant perquè és una variant que et permet jugar el peó enverinat però sense els lius tàctics de mig joc, no? Sinó sí. Directament cap a un final. Sí, interessant, sí, interessant. Interessant. I curiosament la partida s'assembla molt, perquè ha fet dama per C3, també ha un canvi de dames, però sembla que el peó de 5 sobreviu, no? Però s'ha acabat donant aquell peó, perquè el blanc ha fet cavall E2, el negre cavall C6, i per ell de la variant fer F4. Correcte. Que potser el negre respondria D4 i complicacions. I complicacions. Ha preferit, seguint el mateix model del que estàvem parlant, perdre el peó de 5, però això potenciar aquesta diagonal. Correcte. I indirectament la força del peó d'atac. I té olor a preparació. No sí, sé si sí, el sí, Divi, sí. Suposo que sí, per el que ens ha dit, no? I F6 sembla molt natural perquè 1, tapones una mica aquesta diagonal, 2, li cedeixes F7 al rei, sembla que tu, no sé, com que et reagrupes i t'ordenes una mica, però cavall B5... És molt, molt específic, no? Amenaça un doble C7 sí. I també una escaca de 6 si s'escau i obre la diagonal, no? Un F4 podria estar en l'aire també. Exacte. Estàs molt actiu, bàsicament, sí, sí. No? I haver perdut el peó d'E5 no t'importa, a part que el material està igual. I aquest escac sembla molt molest, però si em fessis valorat diria que està millor el blanc, no? Amb sí. Aquests alfils potents. Sabrina, a més a més, té un nivell de quasi 2.400, és un jugador molt, molt potent, ahir no va tenir el seu dia, però Navrotescu no em sona que tingui un rating tan fort, diria que el seu rating ràpid deu ser similar al rating que té de lentes. Mm. Sabrina és favorita. Ens confirmen que ara, sense la imatge de la sala de joc, que és una llàstima, però l'important és la retransmissió, ara sí que ens escolten molt millor, tornem a tenir imatge, per tant, estem sent observats pels seguidors i com sempre, si voleu comunicar-vos amb nosaltres, a través de la zona de comentaris del directe de YouTube, ens podeu deixar el missatge i l'únic que no tindrem l'opció de posar les imatges de la sala de joc. En tot cas, mirarem a veure si posem una foto almenys de la sala de joc o el logotip per aquest espai una mica més endavant. Què més tenim en aquesta ronda? Estava mirant les partides de la Índia, perdó, la Índia amb Armènia, no? Han avançat? Vols fer una mirada a l'altre sí, punt? Sí, et volia comentar que això em sona aquest tèric. Te'n recordes que la partida de l'anglesa, on el cavall acabava 4... Sí, sí, sí. Han avançat unes jugades i el cavall ha acabat a 4 com preveiem, no? Però aquí a mi em sonava D4 directe i a E4 fèiem cavall a 4 i quan ha fet el fill G2 més o menys per aquí ho havíem deixat. Doncs no... B4, cavall de 5... No ha trigat molt a venir a E4, ha estat cavall a 4. Però el cavall està més perill de ser eventualment caçat perquè no disposa de la correcte, retirada. No pot fer la retirada. I quan el negre... De fet, G5 ara mateix podria, segons com, podria ser una amenaça. Ser amenaça, sí, l'has de vigilar molt. Tot i que em sona que hi ha algun sacrifici. Sí, perquè de fet, li ha fet hueco, sí. Però l'ordinador m'he fixat que posava en roc, o sigui, es queda tan panxo, no? Sí, em sona que en roc es pot fer, I a G5... I a G5, que sembla que per peça, diria que hi ha... Bueno, és una mica diabòlic, perquè aquí hi ha jugades com D3, peó pren cavall, peó pren peó amb una petada total del centre i tàctiques massives en diferents direccions, no? O potser el fill G5, no? Si li pren, potser vol fer una clavada, correcte, sí. Clata amb un dama 4 en algun moment i... Sí, sí, sí. No conec la teoria específicament, però... Em sembla que l'Irit Mirchen tampoc, perquè suposo que si en roc funciona no fas a fer F3. Clar. Clar, que no sembla mala jugada, però fan, jo què sé, G6, per exemple, i tens dos peces una mica, diguem-ne, estirades a banda, no? Sí, i has perdut un temps, no? Perquè has fet el fill G2 i després el fill G3. Però si no saps la teoria, no pots fer en roc. Clar, clar, clar. Perquè perds peça i els altres diuen, ja ha perdut peça la nostra. Ja n'hem perdut, no? Clar, és que en un per equip tens aquesta... En una partida individual... No la coneixes, però et sembla interessant, et fiques, no? Sí. Per equips... Vas dir que estan en l'equip que no ho vols fer. Perquè si no saben que és teòric i no saben, poden tenir que arriscar més perquè compten amb la teva derrota. És una mica més complicat això, sí. Exacte. Sí, sí. I el negre, molt astutament, no ha defensat el peó de F5 perquè ha vist que G5, en cas de ser capturat, hi ha G4. Un doble atac a l'alfil i al cavall.
Molt bé. Llavors aquí, si hi ha complicacions... Bueno, de fet, si cavall G2 i G4. Exacte, cavall G2. Pues aquí em sembla que tindrà que sacrificar peça d'alguna forma, eh? Sí, sí, sí. No sé, bueno. O algun dama A4, com deies tu, sí. Cap i mig, però... Bueno, estarem pendents d'aquesta posició. Aquesta partida promet, sí. Prendré una nota perquè li he dit Vaixali, no, els jugadors índies sempre donen molt d'espectacle, no? Sí, sí. Què tenim? Estaria bé fer-li una mirada a, la part, a les partides de CFR, del team CFR que juguen vale. A Armènia un match important. Per tant, no, aquesta és d'ahir, perquè és ronda 2, són les 12 primeres. Mira, segurament... Sí, Goriachkina segurament és la número 1, deixa'm vale. Comprovar. Perquè Budexi i Kosteniuk, eh? No, Goriachkina és la número 1, sí. Vale. Sí, sí, la ronda 2, Kosteniuk, jugador i Kaliskaya. Doncs aquest seria el primer tauler llavors sí. D'aquest maig. Sí, d'Armènia, d'Azerbaiyan, com a mamatzada. La Federació Russa, no? Correcte. Doncs... Que passat, avui compleix anys Goriachkina. Ah? Avui fa 23 anys. Felicitats des d'aquí. Molt jove. Una felicitació en català de, per Alexandra Goriachkina. Goriachkina. Que és l'actual sotscampiona del món, sí. No? Després d'aquell maig. Sí, sí, sí. I té 2.600 de l'OFIDE, és a dir, darrere de Huifan, que pràcticament no juga, diria que ja és la número 2 en els ratings. Sí, crec que no hi ha cap altra jugadora que té més de 2.600 salvant la Huifan. Sí. Molt bé. Doncs Goriachkina amb negres ha plantejat la defensa berlinesa a l'espanyola. Podríem aprofitar per ensenyar el truc aquest de cavall de 7, que molts dels espectadors no la coneixen. Si el blanc fa D3 en lloc d'enroc, sí. Sí, una jugada que es juga bastant també per evitar la berlinesa, i una jugada que no és molt bona, encara que tampoc és molt dolenta, és jugable, sí. És jugable, i sembla ser que hi ha molta gent que es despista, no entenen la jugada negra, però deu ser dolenta perquè perd el peó de 5, com podeu veure tots, està desprotegit. Però què passaria si menja aquest peó, Marc? Doncs passaria que amb la jugada C6... Ataques l'alfil... I quan l'alfil es marxa, si és que marxa... Hi ha un dama a 5. Dama a 5, escac, amb doble atac sobre el cavall i sobre el rei. Exacte. I hi ha un contratruc, no sé si el saps, que és que el blanc... Cavall C4, cavall C4 per l'armat. Però el negre té la simple... D6, evites el mat, i si el fil a 4, i tenim doble, no? Que és l'única que salva el fil, B5. I no hi ha solució. Sí, és curiós perquè et pots despistar a menjar el peó sense veure C6, però també pots veure C6 sí. I pensa, ostres, el caçador ha caçat, tinc cavall C4, i després una triple caçada quan et fan D6, no? Exacte. O de fet, cavall G6 també funcionaria en lloc de D6, suposo que les dues, de fet, no? Sí. Mentre les defenses de la casilla de 6 és suficient, no? Crec que sí, que és el mateix. Sí. O sigui que interessant aquest cavall de 7, bueno, des de luego una variant per jugar perfectament a partides de ritme ràpid, sí. I dolent tampoc és, no? No, perquè té dos virtuts també, no? Si a partir de campió no es pot menjar, el cavall anirà a G6, que no està malament, exacte. I el C6 guanyarà un temps sobre l'alfa. Sí, és que no és una jugada per dir... No, per despreciar, sí. No? Perquè... No és una jugada dolenta amb una salada, és una jugada raonable, que té una salada bona, jo dic. Jo intento diferenciar entre salades bones i salades dolentes. Vale. Una salada bona és una jugada que és raonable i l'altra pot caure una salada, sembla que es pot intentar en qualsevol moment. Mm. Però salades dolentes són les que hem d'evitar, que és que si l'altra la sap o l'averigua, pots perdre la partida. Això no toca. No? No feu salades dolentes, això és molt important. Molt bé. Pues, també dic que recentment es va jugar una partida del màxim nivell. Sí, em sembla que Carlsen Rapport. Sí, correcte, sí. Rapport amb negres es va atrevir, entre cometes, sí, sí. A provar aquesta línia. Una mica de trolejada sí. Al màxim nivell, no? Sí, sí. Però a la partida present no ha estat així, perquè ha és un enroc. Sí. La jugadora mamatzada, que no la conec gaire, però té un fort nivell, òbviament. Sí, molt bona. Cavall per E4, línia principal de la berlinesa, i D4. Ah, no, Torre ho ha fet, val. Sí. Torre ho està de moda. Menys crítica, està de moda. En posicions molt tècnics i molt igualats, no? Té una estructura, de fet, molt semblant a la variant del canvi de la francesa amb una columna oberta. Desaparició sí. D'una columna sencera pels dos i el fil F1. No sé si te'n recordes que al principi, fa molts anys, tothom jugava al fil D3. Sí.
Sí, i luego C3, afixades i D4. Sí, o a vegades s'hi encaraven l'altre. Ah, sí, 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 també la vaig veure. Per mirar d'atacar pel flanc de rei. Però van arribar a la conclusió que l'alfil a D3 no està del tot bé. I la posem a F1 per evitar el canvi i després intentar jugar a D4. Exacte, ja tothom fa el fil a F1 i cavall F5 és una de les dues jugades. Poder, seria interessant explicar als espectadors perquè el negre no pot menjar l'alfil. Nosaltres ho veiem clarament, però potser ells no. Llavors comentem això. Ah, val. En lloc d'alfil E7, que podem... L'alfil està petit per res, però si el negre la menja, tenim una descoberta, cavall passa 6, amb una escaca E8, i una partida. No? Sí. De fet, la Marta m'ha dit abans que necessita una posició tàctica d'una clavada amb descoberta. Així que li podíem dir la partida entre Mamatzova i Goryashkina, jugada número 6, no? Sí. Perquè el negre no pot menjar l'alfil de B5 i ja tenim la posició per la Marta després. O sigui, sí. Però vinga. L'alfil B7 és la que juga tothom, s'ha preparat el roc, l'alfil F1 ara sí que l'alfil estava atacat, l'amaguem aquí i cavall F5 té la simple idea de 1, evitar D4 amb els dos cavalls i 2, desbloquejar el peó de D, no? Que el necessitaràs per dominar una mica el centre amb D5. No? Tot i així, crec que per estadística juga una mica més cavall per primer, torre a part i enroc. No? Aquesta té un fotimer de partides i, vamos, del màxim. Però bé, cavall F5 es considera una mica més ambiciosa. Parlem d'una variant on les posicions són molt igualades per això, no? La desaparició dels peons centrals i la simetria. I aquí ha fet el fil de 3, que no em sona de res. Aquí em sona que la, bueno, em sona ser segura que la jugada més ambiciosa, entre cometes, és tornar amb el cavall i evitar el canvi i preparar D4, que és el que el negre volia evitar. Uh-huh. I després d'enroc D4 i D5, a partir d'aquí comença la teoria. Que sí, C3, el fil de 3 i el que correspongui, i no fil F4. Sí, bàsicament està igualada, però bueno, queden més peces que en... que la variem del canvi de cavalls a E5, però desconeixia que aquest alfil de 3, que sembla absurd, no? Perquè has anat a F1 i ara sí, a la jugada sí. passa a D3, però clar, toques ràpid. És una proposta de l'ordinador o és una cosetxa de... no me'n sap. Crec que la primera proposta no, segur que no és. Veus, cavall F3. Però és la segona. Ah, mira, és la segona. Sí. O la tercera. O la tercera. Bueno, una opció. Una opció. No dolenta, clarament, per intentar descol·locar... Però en aquesta zona de la partida que ja han portat 20 minuts jugant, no crec que sigui per això. Potser sí. No sé, però estan en teoria, però... ha gastat 20 minuts per fer això, aquestes primeres jugades. Que podria ser. I una solució fàcil, no?, seria D5, perquè tot el D5 la volies fer igual, i defenses, però t'has de plantejar si ara mou per tercer cop l'alfil a B5. A clavar el cavall. Que m'imagino que no, que no... Seria divertit, si més no, no? Sí. Alfil de 7, que és una parella de fills, i després tornes amb l'alfil cap enrere. I perds un altre temps. Canvies l'alfil, no sé si pot fer D4 directe o C3 i D4, i alfil de 3 i tens una parella de fills, no? Sí. Bastant simpàtic, no? Però has perdut tants temps que suposo que no deu ser tan bo, però bueno, potser és una idea, sí. Els escacs moderns, Marc. Sí, fan algunes coses impensables fa uns anys, no? Molt bé, el segon taulell de la partida del maig de CFR Team, de jugadores russes contra Azerbaiyán. Segurament tindrem a la... Kostenyuk, no? O la Lanyo. Ah, la Lanyo. Està la Lanyo jugant o descansa avui la Lanyo? No, descansa, perquè veig que estarà jugant la Lanyo. Per tant, és correcte, el segon taulell seria... Kostenyuk. No? Contra Mamatzova, amb blanques, Kostenyuk. Ja està bastant avançada, anem a veure què ha passat. Tenim una jugadora, com sabeu, molt, molt forta, agressiva i que va ser campiona del món fa uns quants anys. També una fa bé, no? És la partida que miràvem abans, clar, una francesa de l'abans, amb el fil de 7. Ah, no, la parella, perquè era una partida del maig de la Índia, val, que havíem fet torre C8, aquí hem fet dama B6. I ara en roc. F6, aquesta és una línia moderna ara, i aquesta sí que va connectat amb l'enroc llarg. Sí.
Torre 1, sembla que és la jugada aquí, si no recordo malament. O té per C5. Crec, eh? Interessant. I el fill per B4 i el fill F4, no? Deu ser, si ho he encertat. El fill C7 i el fill F4, molt bé. Sí, aquest B4 que debilita una mica és típic, perquè llavors ja no toquen a B2. Correcte. I bueno, a vegades per fer un B5... Sí, el cavall de G8 encara no té una sortida clara. Exacte. Per tant, fa uns canvis per donar una mica d'espai pel cavall, no? Pren, cavall pren i cavall F6, no? Clar, i aquí Nimzowitsch estaria feliç, no? Sí, perquè sí, sí. El domini de la casella 5 en aquestes estructures li encantava, no? Si el negre canvia i el blanc fica el cavall, pots estar feliç amb blanques, no? De tenir un domini tan gran de 5, però aquesta que ha fet és molt més lògica. Cavall de 2 en roc. I retira. G3. Es cansa de tenir-lo allà penjat, no? I el retira. A6... Entenc que el blanc estava ja començava a pensar en fer un B5 oportú per dominar per millor la casilla i ficar el cavall amb força. I A6 també, sé que a vegades pot fer cavall A7 i el fill B5, que és una idea estratègica que pot guardar el negre en la manga si necessita intentar canviar alguna peça. No? Sí, o sigui que és doblement útil, no? Sí. Evites B5 i preparas potser això. Torre B1. Torre B1. Insinua un B5 igualment. I cavall A5. Eliminar el fill de casilles negres. Sí. Sempre que domina aquí. I potser s'ha de dir aquest a la casella F6 a l'alfil, no? Eventualment. Agressiu, C4. Sí, molt conseqüent amb el torre B1, perquè ara si et prenen a B4 amb qualsevol peça, A3, exerceix una clavada que guanya peça i el negre no se'l pot menjar. Pren. Dama C7 surt dels rajos X de la torre. Ara sí que amenaça el peó, però el blanc segurament ho protegeix. A3. M'agrada. I ara... el fet amb B3 i molestar aquí indirectament aquí el rei. Uh-huh. Però bueno, li toca el negre, el fil E8, típic perquè l'alfil dolent és una... Com em diu el meu amic el gran mestre del Río, és un mito, no? Això de bueno, l'alfil dolent. Del Río és l'expert de la francesa, el mur de Pedro, o sigui que sap perfectament del que parla, no? Sí. Però té raó, això està una mica estudiat en alguns llibres d'estratègia avançada, i Jussupot de fet explica molt bé la posició exterior a la cadena de peons de l'alfil dolent. Ell parla del mur de pedra, però el francès és el mateix, i fins i tot fa comparatives amb l'alfil de G2 del mur de pedra, arribant a conclusions molt, molt interessants. No? Sí. O sigui, hi ha una part de raó en el tema del mite, no? Perquè és un mite. Però clar, fins que pets unes quantes partides amb l'alfil dolent i llavors el mite deixa de ser mite, no? Però bueno, jo que he jugat bastantes franceses, allò d'arribar a un final amb un alfil dolent... No, jo ja no arribo, perquè... Jo ja, tampoc, no? Perquè ho tens... Però segurament en els nostres principis ja alguna vegada vam caure, no? Però tu no jugaves a francesa de petit, per tant, no, perquè... tu ja quan jugues a francesa ja en saps. Ja soc gran. Però jo que la jugo des de molt segur que alguna vegada havia arribat a un final d'aquests, no? Sí. Una mica la teoria és que l'alfil dolent ho és al principi, no? Però clar, l'estructura és canviable, hi ha moltes peces, passaran moltes coses i en absolut ha de ser per sempre dolent. De fet, a vegades penso sobre certes defenses i les similituds. Per exemple, tenim la francesa i tens la índia de rei. Sí. Un va sobre casilles blanques i l'altre sobre casilles negres, un defia en jet i l'altre no. Però essencialment els dos tenen el problema de l'alfil. Jugar a la índia de rei o jugar a la francesa has de suportar posicions bloquejades o semibloquejades i tens que saber entregar material en el moment oportú, material o posició, per no tenir finals dolents amb l'alfil. I moltes de les partides que es guanyen a la índia de rei tècnics, l'alfil negre és una mala peça, no? O sigui, té una certa similitud en aquest aspecte, no? Sí. Bueno, aquest alfil avui és la típica jugada de reactivar l'alfil, ben vista, però el blanc, mira que astuta, eh? Alfil G3... Ara el fill G6 per tota la gràcia i no li faran, i qualsevol hipotètic de C2 guanya un temps, sí. I és bastant molest perquè... Jo estaria molt content amb les blanques aquí, eh? No m'agrada molt la posició de les negres. Deu ser jugable, però no m'acaba de agradar. Per cert, fixa't que torna a veure l'atac de l'alfil F6. O sigui, el blanc està jugat amb una coordinació molt interessant aquí. Sí, m'agrada. Tot i que potser, com dius tu, sigui jugable, eh? Però... Sí, bueno, el mòdul diu que el negre està ok, però... El que parlàvem de la jugabilitat de la posició, no? Mm. És a dir, que el mòdul et posi una posició igualada o fins i tot lleugerament millor o pitjor, ho has de tenir en compte amb la jugabilitat. Si la posició és més fàcil de jugar, la probabilitat d'errada de l'altre és més gran. Amb la qual cosa, això també s'ha de tenir en compte. Sí, sí. A 5... Ostres, ha fet una 5 bestial, eh?
Perquè aparentment per peça, no? Perquè et prenc... Ah, no, perdó, Axis ha fet, no? Vale. No, falta una jugada del blanc, llavors, després de A5. Ah, dama C2. No, dama C2, toca A7 i Axis, i aquí la primera sensació és que per peça el negre, no? Perquè obro la columna C i si prens... Correcte. P5, no? I amb una clavada... Correcte. I la dama C7 penja. Però fixa't el que ha vist el negre aquí. Perquè no ha fet contra peu par, peu par. Ha fet... Peu per prens. Bueno, no ha fet E per D5, sinó A per B4. Regalant el cavall. Però... Ho fa perquè ha vist això. Que el torre, entenc que amenaça torre C3, no? Fent fora la dama i per tant guanyant l'alfil. Ostres, però això però funciona? És molt especulatiu, no? Això, ara que ho penso. Però això és la partida? Sí, sí, sí. Ostres. I hi ha moltes més jugades, eh? Però sembla dolent, no? Perquè... Jo pren. Jo pren. Va, aquesta era una jugada candidata, buscar canvi de dames. Clar. No, això ha de ser una errada. Ser una errada. Quina jugada se li pot haver escapat a la mama sova? No, simplement se li ha escapat que... Ah, peu pren amenaça B5. Sí, i després ja ha buscat una mica de... Exacte, ha vist que ella volia prendre, però ha vist que B5 guanya peça molt neta i correcte, ha dit això, no correcte, pot jugar. Correcte, correcte. És una rara tàctica, llavors. Sí. Correcte. Sí, tenia que haver regalat el peu d'accent. No? Arribat a aquest punt, si no has vist el B5, clar, això és el típic que hi ve d'abans. La calcula, recalcules, clar, tens el contrat, fas accés al toque i després et dones compte de que... Clar. Sí. Potser encara hi havia molt lío amb això, regalar aquest i reacuit i tampoc et maten i potser aquesta posició sí, no és tan dolenta. Però haurà jugat Axis ràpid, sí, perquè ja ve d'abans. Em toquen Axis i aquest és un peu important. Bueno, aquesta és la primera partida que essencialment està guanyada per les blanques. Correcte. Però a la segona partida tenim a la... No, aquesta és la segona. La Shuvalova està a la tercera partida, Shuvalova. Aquí. Contra Fatalieva. Fatalieva. I aquesta seria Taulei. I recordem que aquest match és important, sobretot per a l'equip de... Perquè CFR va primer, i... però CFR és molt important tant puntuar aquí per mantenir la segona o tercera posició. Exacte. Classificar el més alt, sí, possible, sí, per tenir un bon emparellament. Una Tarrasch, que últimament no es veu molt a la... Sí. I amb aquesta variant que és molt moderna, no sé si coneixes aquesta última moda, la Tarrasch... Cavall C6, no? Tradicionalment és cavall C6, i només quan et fianqueten, que es considera la variant principal, llavors treus el cavall. Correcte, i quina és la sutilesa, llavors, fent cavall C6? Si és que n'hi ha algun, jo no la conec. Home, sí, hi ha una cosa que és la següent. Contra G3 no fas cavall C6 per transposar. Exacte. Però tradicionalment s'havia considerat que era un ordre fluix per al fill G5. Vale. I el blanc passava de fiancatar, però pressionava molt ràpid. Al clavar tan ràpid, pressiones més aquí, de manera ràpida. Però això ho ha jugat el Carlsen amb negres, eh? Sí, sí. El Carlsen i molta més gent d'Eli. Han descobert que amb aquest alfil E6 i aquest cavall pot anar a D7, que la clavada tampoc hi ha per tant i que això és jugable i que a vegades fas C4 més tard i que està bé, no? O això diuen, no? Però si blanc ha fet G3 en lloc de fill G6, és la transposició. O hi ha algun detall extra per haver jugat cavall F6 en lloc de... Doncs bona pregunta, perquè aquí no tinc una resposta, aviam, si hi hagués G3... Bueno, pots jugar... Bueno, cavall C6 és opcional. Podries retrasar el cavall C6. Però segur. Sembla que al final pot haver una transposició, no? Sí, jo alguna vegada ho havia jugat així. Retrasava el cavall C6, però acabava fent cavall C6. No? Per exemple, aquí hi ha el C6. C4. Potser, si no et prenen a C5, C4 i poder que cavall surt per un altre lloc o tens... Hi ha, pot poder alguna sutilesa. Poder. Sí, potser. Per això has de conèixer molt, molt bé la variant per saber... Sí. Com aprofitar les ordres de jugades. És possible que aquest C4 sigui la millor manera de no transposar, no? Però si vols transposar, aquí ja tenim una tarra. No? Ja tenim una tarra numèricament. Sí. Però la jugada blanca ha volgut aprofitar aquest ordre que anys enrere es considerava inferior, però clar, avui en dia que ho fa Carlsen ja ningú ho creu. I ha fet el fil G5, el fil E6 i G3. Clar, aquí jo tinc entès que és E3 la jugada més crítica, bueno, més normal, no? I també em sona que el fil par és interessant,
Perquè atra sembla una tonteria, no? Perquè tens la clavada feta i prens, no? Però allunyat en la dama poden haver coses de obrir molt la posició, un escac perquè es treu en el rap i tal, no? I el negre sé que ha de jugar precís, no? Per aguantar aquesta posició, però per suposat que ho deu conèixer, no? La jugada de la negra. Però l'alfil G5 ho ha combinat amb G3. Llavors cavall aquí. Ah, bueno, i acaben de transposar una variant que la jugava el Capa Blanca fa molts anys. És una partida molt mítica. I en roc, simplement. Vale, si li mengen el que té cavall B5. I recupera. En roc, ja, yeah, uf. Ostres, això... No, no, és probable que sigui preparació i que això sigui la teoria, eh? Però ho desconec ara mateix. Ostres, però... És poc habitual. Sí, sí, has d'estar molt ben preparat per enrocar-te llarg en rocs oposats amb un peó a C5. Sí. Un peó a C7 seria més que raonable. El peó a C5, als meus ulls, sembla una mica lleig, no? Una jugada d'aquestes que dius, ostres, molt risc aquí, no? Però anem a veure com ha continuat. Dama 4, sembla raonable. Rei B8. Rei B8 raonable. E4. E4. Intentat aprofitar una mica el desenvolupament, no? Bueno, doncs sí, té bastant sentit. Cavall pren E4, cavall pren, peó pren. Dama millor, no? Perquè si no venim sí. Cavall B5 tocant coses amb les dames... I dama C2. Aquí és un sacrifici de peó. Clar, el blanc podia canviar dames i recuperar sí. Aquí, però devia ser bastant igualat i ha preferit mantenir dames tot i perdre un peó, no? Bueno, hi ha molta pressió sobre D5 i si peó pren peó, doncs si tenim cavall per peó, torre diu... Sí. Hi ha diferents opcions tàctiques interessants allà, no? Té bona pinta. I simplement ha col·locat millor la dama i a peu part suposo que el fil C8. Ah, el fil fa 5 millor, va. Tornem-hi a dama 4. Tornem-hi, sí. Faré un canvi de dama. Una altra vegada, dama 5. Guanya un temps tocant la torre. B6, una mica desagradable de fer, però potser estigui bé. Dama A6. Bueno, aquesta permet el fil D3 o se m'està escapant? Ah, cavall B5. I com toca aquí estàs... hauries de canviar i potser aquests alfils de diferent color que queden... Em quedaria amb les blanques, sí. Bé, no? Sí. Però ha fet aquesta que és més sòlida, no? I la dama s'ha de retirar a un lloc una mica més inofensiu, no? Pel rei del negre. I el fil D6. I... Bueno, això és interessant. Jo em quedaria amb les blanques una mica, sí. Però més que res perquè el meu rei està una mica més segur. No veig res directe, concret, no? Però tinc algun pla amb a 4 o 5 més endavant i sí. La columna E crec... Bueno, si per exemple torre F1, torre E8... No, ha jugat dama F3. Sí, jo crec que és una mica més fàcil de jugar de posició de les blanques. Va tocar sí. El peó de F. El factor rei es pot veure... Mira, allà havia entregat el peó. Sí. Passaria de torre F8, però dama G6 i què passa ja? No pas... Clar, la dama comença a donar voltes... Sí, es pot quedar sense caselles fins i tot, eh? Sí, ha d'anar a llocs molt únics, no? I aquí com a mínim li poden fer taules sí. Repetir G4 al fil F5. Si és que no té algú millor. Llavors ha fet, en lloc de menjar el peó, ha preferit fer cavall B5, no? Atacant la dama. Sí. Però amb la seva atacada, no? Tu a finals... El flipen cavall pren, hi ha una escaca S6... Clar. Uf, és aquesta, no? Perquè el fàcil seria peó par, el fil par i el fil de diferent color... Taules probablement té poques jugades, sí. Però ha fet aquesta, que guanya un peó de D4 però per el D7, no? Sí. Bueno, una probabilitat de taula és molt alta també, eh? Sí. Ep. Ah, mira, va anar un final de torre, és curiós. Però aquest torre de D1 sí. És rara, no? El fil pare F7 era la jugada, no? Podria fer aquesta, no? El fil pare i... Si el negre està millor és molt poc, no? Perquè té un peó de D una mica... que arriba a la setena defensat, sí. Segurament, però... Potser això li sembla que patiria aquí. Ha preferit fer torre a D1, tocant el peó, però li han fet aquesta. I aquí el negre quedarà un peó de més sí o sí, no? El toca l'alfil de D5. Ah, però li entra a setena, clar. Prenent de F. Millor negres, però la tendència a taules la veig gran. 2, 4, 5, un peó de més, torre a setena.
Però, bueno, clar, quedes amb les blanques, amb les negres, perquè és un peu de més, de moment, no? I el negre, no, defensa sí. G7, sí, vol sí, setena, sí. Vol llançar aquest i coronar, o jalar-se aquests peons, també. Té una pinta pel negre, ara que ho veig. I el blanc diu, saps què? Torre de dos, sí, que no... molt prudent. Sí. I si en algun moment donat et fan aquesta, sempre tens el rei tan a prop... que pot rodejar el peó, sí. Sí, que bloqueixes bé tot allà... I quedes torre bé. C7, per canviar la torre... I no perdre peons pel flanc de rei... I el blanc ha optat per mantenir les dues torres i no canviar, no? Que em sembla correcte. Total, canviar torres l'únic que fas és activar el rei enemic i no, no volem. Doble... i també doble. Val, això pot ser, entre cometes, una fortalesa, en el sentit que no hi ha un progrés fàcil pel negre. I el rei blanc s'apropa una mica... Però això és un peu de més, eh? Sí, sí, el blanc patirà. Hi ha opcions clares de taules, però s'ha de patir allí. Sí. Perquè A5, portar el rei fins a C5, des que una torre la puguis utilitzar... però és una de les bones opcions de taula, sí que n'hi ha, clar, el rei blanc també pot anar fins a F3. Però sí, hi ha dues columnes obertes, per escaquejar. Sí. O sigui que, bueno, quedes amb les negres, però s'ha de veure una mica la tècnica. Què diu l'ordre? 1.3. És aquesta franja de que si mantens això fins al final faràs taules, però una errada i estàs perdut. O sigui que estàs en el risc, estàs jugant molt arriscadament, no? Com va Espanya? És que sí. Fa una mica d'il·lusió també saber com van les partides. Sabrina, bueno, què vols? L'Anna. L'Anna no l'hem mirat encara. Anna Mandace. Allà la tenim, la Maria Sebag. Que ha degut fer alguna variant de les seves. Mira, una altra escandinava, com ens va mostrar ahir. Amb dama 18, igual que ahir. Sembla que ho ha preparat pel moment. Aquesta manera, sí. I a D4, C6, com ahir. I el... és que és curiós aquesta variant, fas l'escandinava 9-8 i si ara et fessin aquesta seria una caro. Sí, sí. Però la lògica diu que no, que acabaria 4, no? I això em fa sospitar, variant si sigui bona. O sigui, jo no jugo C6 en aquesta variant. Jo jugo dama D8 i a D4 jugo cavall F6. Sí, sí, sí. I depèn del que em juguen, jugo C6 o no i faig C5. És a dir, fer una mica més flexible, no? Sí. Però ella combina el C6 amb el G6. És una caro pir, que això. Sí, sí, però... no. Ahir va tenir mira, problemes ràpid i fan el mateix. La Maria Sebag ho ha vist, això, clar. E6 igual que va fer. Jo no crec en aquest esquema, per l'Anna. Em sap greu perquè ojalà fos bona parella, però a part que l'ordinador l'està matxacant, té que jugar G6, C6 i E6. No puc creure que això és correcte per les negres. Deu ser una preparació seva perquè l'ha fet dues vegades. I ara Axis. Això comença a ser molt sospitós. Jo crec que no és una cosa... Després li preguntarem aviam quins raonaments té darrere el seu pensament, no? Fa molta por, això. Aquest axis hem de dir que era per controlar també tant cavall G5 com el fill G5, però clar, el fill F4 molt lògica, la casella D6 és un problema, tot i que no hi ha res directe, i cavall F6, llavors ha fet cavall per simplement... Sí, per no perdre la iniciativa, el fill pren... Dama, per guanyar un temps, suposo que està bé. Dama D2, el tocar axis evita l'enroc del negre. Dama E7, haver de moure la dama un altre cop és molest, però potser necessari. Aquest, el fill B3, l'entenc per eventualment fer un cavall C4 i buscar la casella D6. B5 per evitar-ho, i de pas insinues que va comptant enroc i xart i intentaré atacar. Però el blanc no mostra cap temor. El negre intenta atacar. Tampoc és fàcil, fixeu-vos que aquest cavall està paralitzat per la defensa de C6, amb la qual... I fer un alfil B7 per poder-lo treure, a mi em faria molta por, no sé tu, Michael, em faria molta por aquesta i un sacrifici. I cavall per F7, no? Buf! No, ha deixat l'alfil a C8, eh? L'ha de deixar a C8, perquè si no li pot caure ja... Però si el deixes a C8 et costa treure el cavall, amb la qual cosa diu, bueno, vaig intentar molestar per allà, però clar, li fan A3, tranquil·lament. A4 i els dos, i no hi ha tant atac, no? En absolut. G5 per no tenir aquest penjat d'acció, el fill G3. Però clar, aquí hi ha un altre punt de contacte, que quan t'enroquis tampoc tindràs gaire seguretat de rei. H5, ostres, per contra 4 poder tancar, no?
Per un flanc li ataca un alfil, per l'altre li ataca l'altre. Escacs modern. Escacs Marc. Molt modern, sí. Però l'ordinador està donant un avantatge de 2,80 per les blanques aquí. O sigui, jo crec que això és aquello de no fer-lo en casa, no? No, no ho no, en casa. Parlem de jugadores molt fortes que saben decidir quan han de desviar-se de lo que serien els escacs, diguem, correctes, perquè ens entenem, i encara així crec que s'està passant d'una mica. S'està una mica. Però no és per fer-lo en casa. No, no intenteu repetir el que estan fent utilitzant les idees bàsiques. Molts moviments de peons dels escacs no sol ser una bona estratègia. Pot funcionar alguna partida? Sí. Però has de saber molts escacs per saber i en quines posicions vols fer. Jo això ho veig una mica arriscat. Però bueno, continuem. Rei B1, bueno, és profilàctica d'un futur al Filaxis, en roc. I clar, que de fet podria haver fet el fil F4 també, directament. Sí, Rei B1 no calia, però bueno. I dama G5, curiosa. Si no, no, no busques el canvi de dames quan tens avantatge de... Però clar, si canvia, prens d'H i el peu d'H5 està mort. Sí. O sigui, en aquest sentit és correcte. Peu, i suposo que F6 tàcticament deu fallar per algun motiu, no? Quin pot ser el motiu que falla F6? Doncs cavall... Serà dama per H5, suposo, no? O cavall G6. No? Ah, o cavall G6. F6, no? Bueno, quin ha fet? Ha fet dama B7, val. Si fes F6... Cavall G6. Bueno, dama H5 també surt allà, però cavall G6 és la que segurament tenia previst, no? Té tota la pinta, no? Sí. Perquè si treu la dama, fas dama per H5... Menges en C8, cau E6, cau H5, és un desastre, això. Exacte, si menges G5, menges aquí i menges a C8. Això és molt bo per les blanques, eh? Jo crec que l'Anna s'ha passat de frenar aquí amb tants moviments de peó. Però sí. No ha fet F6, eh? Ha fet dama B7. Que aquest, no? No, és que la perd. No, no entenc què busca, a veure... Bueno, és que la perdrà, és que no... no... Està pensant en el blanc? No. Sí, no, per H5... Aquestes preparacions del Divi sembla que no estan força bé, eh? Però ens ha fet un caviat, no? Dice, no, no, Anna va una mica per la seva línia de preparació, ella, no? Sí. Sí. Atenció a les preparacions, ha dit, eh? Però sí. Ràpidament, a primer taula i no. Però, molt bé. Aquesta em sembla que no sortirà ben parada, aquesta. No té molt bona pinta. No, no. I si vols, Sabrina... I a més amb la mala sort que això ja ho va jugar ahir. I has de pressuposar que l'efecte sorpresa que pots aconseguir amb la costa inútil en una partida no la pots repetir el dia següent, aquest efecte sorpresa. Perquè ben segur s'ha fissat i s'ho prepararà. No? I les altres partides? La Sabrina, ho havia deixat aquí, te'n recordes? Aquest cavall de 6 sí. Rei G7 ha fet, el fil E2 guai, sembla molt bona idea, no? Cavall H6 i G4. I aquí el Divis potser sí que li hem de donar la raó que ha fet una bona preparació. Perquè... Aquest alfil B2 cada vegada té millor pinta. Eh? Aquest alfil és un monstre, no? Mirant cap allà, cap al rei contrari. Torre de 8 tocant el cavall. G5 igualment. Encara que et mengi en recuperes. Perquè toques un cavall i l'altre rei F7 controla les dues coses. Però la peça es recupera amb aquest canvi. De totes formes, diria que ha perdut una mica d'avantatge, no? No sé si podia menjar l'alfil de C8 primer i després G5, perquè deu estar millor el blanc aquí, però s'han canviat bastantes peces, no? Sí, tot depèn de si el peó d'H sobreviu, no? Ja. Amb el fil de 3 i H7. Tu què proposes? Menjar primer l'alfil abans de fer G5. Ah. A fi de comptes tenim la clavada, no? I fer G5 més tard. Sí, clar. Menjar primer, suposo que menjaria de torre, sí. I ara G5. Ens toca C2, però no importa perquè ataquem aquí. Podria haver alguna tàctica. Cavall HG8. M'imagino que defensant aquesta... Defensant en extremis aquí. I aguantant com pot, no? Sí. Una mica, sí, en extrem. L'únic que ens obliga a perdre un temps per defensar aquest. Però estaria molt content també en aquesta posició, eh? No sé si serà en roc llarg o al fil de 3, però... Una de les dues. Com surt el rei d'aquesta clavada absoluta. Ja. Sí, perquè sempre que el fiqui a F7, amb un alfil H5 el descol·loquem un altre cop. Sí. Això sembla una mica perillosa. Sembla bastant bo pel blanc, sí. O sigui que... Bé, en tot cas... Però la condició de la partida és favorable. Té bona posició, no? I després ens queden les dues partides finals, la García i o bé la Mònica Calceta o bé Eizaguirre. Eizaguirre.
I seguim. Mònica García, descansat. Estem a veure... García... Contra Sílvia Alexeyeva. El rus, però sí. És francesa. I ha estat això. No sé com li dius tu aquesta obertura. És el Grand Prix, si fa F4, i si no, pues, és un Gran Prix accelerat. No sé si el nom específic, però vaja. Sí. Hi ha gent que li diu el pseudo-rosolimo. Pseudo-rosolimo. Coses així, però sí. El nom no està clar, no? Però bé, cavall D4 és la crítica. Si el negre fa, per exemple, hi ha molta gent que fa G6 sí. Creient que és un rosolimo, però és mala idea perquè és un rosolimo bastant favorable. Uh-huh. Perquè posem B6 i dama D2, aquesta posició respecte al rosolimo, on sí. El cavall és millor. Vale. Perquè el PDF està lliure per avançar i l'alfil axis està preparat molt ràpid. Vale. De manera que la jugada que està desitjant fer, que és cavall F6, perd bastant l'atractiu. El blanc surt millor en aquesta posició. Llavors, sí, no? Haver-se estalviat el cavall F3, mm-hmm. Tots són avantatges. No? Podràs canviar l'alfil. Bueno, tens el temps de dama D2 d'entrada. No? Sí. Ho dic perquè molta gent creu, això deu ser un rosolimo o... Per similitud, no? Similitud, sí. I no, no és ben bé igual, eh? Però... El cavall D4... A canvi, tens aquest cavall que sí. Fa tothom, no? El fill C4 aquí, no? Aquí hi ha diverses, però quina ha fet? Ah, no, cavall F3 ha fet. El fill C4 G6 no és aquesta línia on... Sí, i ara cavall... Crec que... Cavall pren i dama F3 entremig, és la variant, no? Estava intuint que anaves per aquí, sí, sí. Sí, això és teòric. Sí. Sí, cavall B5 i dama, sí. Això és molt perillós si no se lo coneix. Amenaces el mat del sí. Pastor, no? Sé que negre pot jugar cavall X i aguantar, però en la pràctica és pensant que, bueno, tot està bé i cavall B5 és molt molest, no? Exacte. I aquí comença a jugar D6, dama 3, rei E7 i per defensar el peó i ara C3 ja dona un avantatge bastant bona per les blanques. Sí, home, sí, sí, té un rei... Sí, això hi ha bastants partides, eh? Uh-huh. És curiós la quantitat de jugadors forts, poder no d'un nivell de gran mestre, no? Però sí de mestre fi de forts, que acaben jugant aquesta posició amb negres per despiste. Mm. Sí, sí. Llavors... D4 es barreja amb aquesta, que també es fa, mm-hmm. Que sembla estranya, el Tibiakov la fa. I si no, cavall F3. I l'altre és cavall F3, que és la de la partida, no? Llavors, ha fet cavall F3, E6... Aquesta normalment, aquest cavall acaba anant aquí, i no F6, no? Vol anar aquí. En roc, A6 primer, perquè defineixi l'alfil, i que no el pugui ficar F1. O sigui, si fas l'A6 una jugada més tard, i ja t'han fet torre E1... Com l'altra partida, que sí. La fica F1 i està ben amagat allà. Ja, ja queda bé, no? Llavors, fas l'A6 ja, i ha d'anar a un lloc que no sigui tan òptim com F1, no? D3, i ara fa la maniobra que et deia, que té lògica, no? Perquè si el treus pel lloc normal, l'E5 és bastant desagradable. No? Llavors busques una sortida del tercer per anar a C6 i reforçar el segon cavall, però llavors et canvien. De manera que has de prendre la peó perquè encara no has dut el cavall D2. I ara ve el segon cavall. Ah, no, dama B6. Em sonava més aquesta. Cavall C6. Però potser vol mantenir l'opció d'anar a G6 amb el cavall, a lo millor. No? C3 té... tota la pinta, cavall C6. Reforça, val. No vol prendre, per ajudaria el desenvolupament del blanc si hagués de prendre, i dama A4, clar, tots dos al pressionar volen que l'altre li prengui. Pren. Ha de prendre, i el blanc ho agraeix perquè ara aquest alfil podrà sortir. No? B4, perquè... Bueno, aquest alfil C5, no sé jo, eh? Ja... Com tocava aquí, fer B4 estava dintre del sí. Guió i si a sobre guanyes un temps sobre l'alfil, millor. Jo no hagués jugat a fer C5, ara que torna enrere. Sí. I què has aconseguit amb això? No, aquesta fer C5 no m'agrada gens. Ja, a mi tampoc. Ja m'agrada més la posició de les blanques ara. I ara és curiós, no? Perquè podia fer el fil E3, sí. Treure'l per aquí i guanyar un temps a la dama que hagués tornat aquí, però diu no, a F4 i així la dama es queda aquí, no? Clar, tot depèn, sí, clar. Però si no ataca B2, doncs la deixem allà. I la ignorem. Aquest F6 és bastant estrany. Imagino que deu voler fer cavall E5, interpreto. I ara sí que fa aquesta. Això ja m'està estranyant, però bueno. B6, dona B1, fil B7. Recordem que estem mirant la partida de Marta García en blanques. Correcte, dama B3, cavall D8, el cavall F7, suposo. La seva rival està jugant molt estrany, no? Molt hipermodern.
Bueno, en trincheras, ¿no? Las tres primeras líneas, ¿no? Erizo, pseudo erizo, ¿no? Para el pseudo rosarismo. Pero aquí el blanc té una posició agradable, ¿no? Sí, està rumiant, però... És allò que rumies feliç, no? Perquè dius, aquí... Quin plan faries aquí amb blanques? Faries A3 i C4 per guanyar espai? O C4 directe, que l'A3 no... O C4 directe? No la puc estar bé, de moment. O intentaries alguna cosa més agressiva en el flanc de rei? Bueno, havent doblats torres al centre, no crec que vulgui atacar el flanc de rei, perquè si no ja hagués buscat un torre F3 abans, no? Imagino, vamos. Ja. També pots jugar al fill B1 aquí, i hi ha un atac directe sobre D7. Ah, doncs com és candidat, clarament. Com reacciona contra aquest atac de B7? Com defensa el B1? Perquè torre per D7 perfectament podria ser amenaça aquí. Sí. Sí, sí. Seria una posició en la dama, seria millor que les dues torres. Suposo que D5 és possible. S'hauria de veure. D5 em faria poc... No em confio gaire, però potser 4... O simplement peu per peu, peu pren el fil pren i aquí haurem de considerar si pot sacrificar qualitat. Intuyo que ha d'estar bé aquesta jugada. O potser fer un escac i cruspir-nos aquest. Ah, mira, aquest peu també està molt bé, sí. Sí, això no té gaire bona pinta, eh? Bastant, no té gaire bona pinta. Torre de 8 és possible, però una mica passiu. Pensant pels nostres espectadors, imaginem que el nega fes B5, estaria tothom d'acord que aquest canvi de per dos torres és bo? Jo, si trec el rei fora, no m'ho penso. Sí. S'ataca. I sempre em va sumar això. Dos torres contra la dama, posició tranquil·la amb el meu rei segur, em quedo amb les dues torres. Posició agressiva amb el rei de l'altre una mica desenrocat, em vaig amb la dama. Sí. És una mica el concepte a grosso modo, no? Sí, l'equació mental que fas, sí, per decidir si estàs... I a partir d'aquí ja depèn una mica de la posició, però sí, ja has vist que jo ràpidament sacrifico, perquè el risc és petit i el seu rei és al centre. No? Clar. Normalment, una altra pista que ens sol anar bé per saber si la dama supera les dues torres és que hi hagi més peces. Mm. El tauler, que no sigui només dama lluitant contra dues torres i res més. Correcte. Que les dues torres s'espavilen molt bé contra una dama, si coordinen mínimament. I aquest cas és un exemple. Hi ha moltes peces. Per atacar, per coordinar amb la dama en un atac. Clar. Sí. I quan hi ha atacs, iniciatives i tal, la dama és molt superior, sí, sí, o sol ser molt superior a les torres. I això passaria aquí, no? Bueno, aquesta em sembla, la deixem favorable per les blanques. Anem a veure Maria... I després podem fer un repàs de resultats perquè estem ja amb... Sí, sí, estem ja amb els últims 10 minuts. Ja estic manant del canal de vídeo, però també és veritat que vaig estar que funcioni bé la retransmissió. Doncs aquí ha estat un Moscú, germà del Rosolimo, no? El fill B5 escac, la Maria Izaguirre amb negres, i aquest D4 és el darrer crit de la variant i prendre amb dama i C4, és a dir que el blanc intenta fer una mena de maroxi una mica estrany, no? Perquè ha desaparegut un alfil i un cavall, però un maroxi al fill i al cap, i la Maria, que és una jugadora de Neidorf, no li molesta gens, a part que és la línia més teòrica, fer aquest E5, no? Quan la dama es retira, fa B5. Que em sona que antigament es feia més axis per evitar el fil G5 i s'ha quedat el canvi per l'alfil, no? Però aquest B5 primer, bueno, contrajoc al flanc de dama, també té lògica. Cavall C3, peu par, dama par. Llavors té menys control de la casella de D5 perquè has fet desaparèixer per un peu lateral al central de C4. Un bon negoci. Ha fet un amago aquí el blanc de fer taula. Però la Maria no volia saber res d'això. És temàtica, perquè el futur d'aquest alfil sol ser anar a G5 i canviar pel cavall, i jugar amb dos cavalls. No es guanya un campionat d'Espanya absolut sub-18 fent repeticions de jugades en la jugada 8. Això és una mala política contra la Maria. Exacte, també és cert que és molt ambiciosa i era complicat que acceptés la taula. No ho ha fet i ha quedat bé, no? Dama D3 la veig rara, perquè... Per què és, no? Dama D3.
Bueno, anticipa torre c8, surt a d5, però ben bé no era obligatòria. Exacte. Bueno, ara veig una lògica, que és que la casella c4 la vol pel cavall i no per la dama. Dama c7, cavall c4, alfil d6, cavall però el cavall vol dominar aquí. I quan dones tantes voltes amb els cavalls i finalment els fiques a d5 però canvien i tornen a canviar, quasi mai aconsegueixes cap avantatge. Clar, no fa cavall d5 encara, perquè el negre hagués canviat dos cops i hagués tingut contrajoc fins i tot amb algun dama c2 al final. S'ha de mobilitzar una mica més, s'ha de desenvolupar una mica més abans de saltar. Dama b7 la veig molt bé, sí, perquè qualsevol sala d5 amb el doble canvi acabaràs tenint... Pressiona també el peó de d4. Molesta aquí, exacte, sí. Torre per c3, no tinc que sigui amenaça, però pot ser-ho, perquè et menges el d4 amb certa compensació. Torre d1, no ha fet el sacrifici. A qualsevol sala d5, el blanc... Però ara seria un moment raonable, de totes formes, per posar un cavall, no? Sí, perquè no hi ha el doble canvi, no? Però l'alfil vindria aquí com a Svesnikov o Pelikan, no? Sí, sí. I tocaria aquí. O alfil f1 també, és possible, per no perdre el control de d8. Ah, ja entenc, clar, aquesta seria bastant dolenta, crec, perquè que no sol estar disponible la Pelikan, però aquí sí. Després d'alfil f8 diria que el blanc té una petita avantatge, eh? Crec que seria una mica més còmode amb les blanques aquí. Sí, sí, m'agrada una mica més la posició de les blanques. Una concessió, no?, haver de fer el fil aquí tan passiu. Sí, sí. Cavall c4 igualment ha fet, cavall c5 i dama f3. Fixeu-vos que sempre has de tenir l'opció de prendre una peça, sigui la torre, sigui una altra cosa. Perquè el peó aïllat sigui estar aïllat, no? Que no tapones amb el teu propi peó la principal debilitat del negre. És correcte, sí. F5, busca una mica de contrajoc, però arriscat. I veu quina és la tàctica, E4. Però això és sospitós amb una fila B2, eh? Exacte. Això és molt sospitós. Potser guanyes peça, però has activat molt això. Cavall F6. Ah, clar, aquest cavall no és comestible, perquè vindria escac. Escac i veu prenent la fila aquí, això és un desastre. Potser G4 millor, no? I així quan prenguessis no em pots fer cavall per així. Clar, i aquí... No, això és un desastre. Però rei H8, no? Seria potser millor que peó per F6. Rei H8, ja té la dama tocada blanc. Retira. Ah, bueno, clar, però... Aquest part seria crítica aquí. L'ha fet, sí. Dama parts. Peó parts. Compte que el van amenaçar mat amb una, és a dir, que no hi ha intermitges tipus cavall D3 o similars per mat. Ha de prendre escac i tapar, no? Aquí ha sortit més o menys bé, no? Sí, tot i que acaba el peó de D6 i són uns quants peons. 2, 4, 6, 2, 4... Bueno, són 3 peons i atac, però vaja. Ja està pensant el blanc. Sí. També hi ha poc temps, no és una posició interessant per jugar. Però tenia la sensació que el blanc estava molt bé abans. Quina jugada ha fet dolenta? Llavors, cavall F6 era dolenta? A veure... Peó prenent E4, cavall F6 era H8? Potser el dama E2 que ha fet, aviam. Aquí, no? Deu ser la posició crítica. Ah, prendre amb la dama a C4. Per què era millor prendre amb el peó a C4? Perquè la dama pot anar a G4 si pren el cavall, clar. Dama E2, alfil per C4, B per C4. Ahà. I el peó prenent cavall. Ara prenem amb l'alfil prenent peó, alfil G7. I torre per D6 igual, no? Sí, això deu ser una mica millor perquè la dama està més a prop del flanc de rei, però vaja, tampoc sembla... Sí, torre per D6. Ah, torre B1. Que abans no la tenies, no? Ah, guanyes un temps atacant la dama. I això és tan significatiu. Ah, potser per... Entres amb les dues torres de 6 aquí. Potser l'amenaça torre B6 és significatiu. Però això és molt fi, eh? Sí. Això és molt fi. No és fàcil de veure tot això. Torre per D6. Torre per i li agrada molt la iniciativa del blanc aquí a la màquina. Bueno, és que guanyar temps amb la torre és força important. Però... I si li ofereixen un canvi de torre es diu que no. Diu que la fica aquí i vol...
l'atacar, bueno, de fet amenaça torre 6, no? Perquè el mat. I la iniciativa, a part de que tinc molts peons, també de Maxim dius que amenaça, sí. Hi ha moltes amenaces. I estava mirant que torre 8 fins i tot pot canviar torres i fer torre per A6 i després escaca F4 i menjar la torre. O sigui, està ple de tàctiques això, sí. Ple de tàctiques. Però és molt fi veure això, el més normal és primer de dama, dama no? Que sembla més, quadra més en la posició. No? Però tornem amb l'activitat aquesta de torre viu, sembla una tonteria, però guanyar un temps quan estàs atacant pot ser fonamental. Sí, per introduir la peça que no es juga, no? Que és la segona torre. Però sembla que llavors la Maria està més o menys bé en aquesta posició, perquè no anda així. Anem a mirar un momentet a Chess Results, o sigui, l'altra pestanya aquí avall, aviam si hi ha resultats. Actualitzem amb F5, bueno, o aquí, el botó aquest d'aquí, sí. Ah, ja mateix. I a veure quins resultats tenim. El punt B, bueno, tenim Georgia, que està guanyant 2-0 a Alemanya, que això és un resultat molt important per Georgia. I el punt A, no, aquí a l'altra pestanya, ara estàs aquí, porta-la cap aquí, ara mateix. No, encara està aquí ara, tens que portar el ratolí fins. Ah, aquí, ja ho tinc. Vale, l'altra pestanya. Grup A? No, o sigui, en aquesta pestanya aquí la tenim. Ah. Exacte. Actualitza aquesta pàgina i aviam vale. si tenim resultats aquí. Un resultat. Kosteniuk ha guanyat a Gunnar Mamadova. Sí. Tot molt obert, molt obert. I per què no fem una mirada a les partides d'Índia i Armènia, que les vam començar a veure una mica abans? Molt bé. La partida de Harika con Danielian. No tenim això? Sí, aquí i que, vale. Això mateix. Molt bé. Índia. Aquí, el número 2. Partida número 2, vale. Aquí mateix. Harika. Era aquí, sí, que volem deixar aquí a francesa. Sí. Com ha anat això? Vale, bueno, aviam de sembla, no? Aquí. Sí, però poder, ja amb els temps tan curtets que tenim, no sé si potser hauria de tenir les posicions finals. I tant, i tant. Torre C2. Un momentet, que em sembla que tenim un invitat que s'assegurà. Home. Pepo, posa't aquí. Sí, entra con... Com esteu? Molt bé. Com va tot? Doncs aquí el transmetent els matxos, tot bé? Molt bé, home. Espera, posa't aquí. Perdona. I la càmera aquella és la que enfoca. Molt bé. I jo vaig buscar una. No, home, no. Ja fa que m'has fet tres vegades a la cadireta. Home, et fa una petita entrevista. Molt bé. Exacte. Com estem? Com va la retransmissió? Tot bé? Bé, alguns problemes tècnics, però més enllà d'això, anem fent. Faig la periodista, no? Com estan les partides? Tranquil, que te la tornarem a la pregunta. La veritat, amb tanta... Mira, ara està mirant la... Tens alguna partida específica que voldries veure o...? Sincerament, no he tingut temps de veure les partides, perquè com podeu imaginar, tot això doncs ja està arrencant. I ara sí és quan ja puc... Ara et pots relaxar una mica. Passo per aquí, us saludo, i ara és quan tinc una mica de temps de fer coses. El Marc et fa una pinta de guia, però ara mateix estan en la... En la posició més, estan els últims 5 minuts ja que la cosa està... Sí. Està mirant el maig de la Índia. Sí, vinga, Michael, fins ara. Molt bé. Doncs, et tornarem una miqueta aquesta pregunta i et preguntarem pels els interiors de l'organització, què ens pots explicar bé, de tot? A veure, sempre, òbviament, el primer dia hi ha més complicacions, però la veritat és que aquest segon dia ja es nota que... Típic. Tot arrenca. Ahir en principi vam tenir alguns problemes molt puntuals, però clar, una vegada allà els has detectat, doncs tens 24 hores i afortunadament avui tot està anant molt, molt tranquil·lament, tot molt tranquil, i estic molt content doncs, de que les coses estiguin entrant. O sigui, encantant, no? Sí, i tant. Vale. I et puc fer una pregunta escaquística sobre una posició? Va. Clar que sí. Sí. Una altra cosa és la meva resposta, però avui es pregunta... La pregunta està feta, no? Què et sembla aquesta posició si el blanc... bueno, et comunico que les màquines diuen que està igualat, així sí, que... Sí. Què passaria si el blanc es cruspeix aquest peó? Com ho veus? Bueno, negre, crec que prendria, sí, tendria, no? No? Final de torres. Sí. I la por que em fa és la possibilitat d'una escaca vuitena... Exacte, no? I que vagin a gaitar... Això pot ser... Efectivament pot ser... tota una... Tota una...
qüestió. I t'estic fent un arracament aquí preguntant coses d'escacs? Sí, però no ho tinc clar, no? Si et mengen G2, et fan el jaque i te'n vas, acabes a F6 i possiblement, bueno, vull dir, seran taules, no? Probablement, però escolta, exacte, menges el peó, menges a F6 i te'n vas a F6. I aquest no fa tanta por, no? I aquest no fa tanta por, amb tot el meu criteri, no sé, potser m'estic equivocant, però jo m'atreviria. El que passa és que potser, tot i això, la posició ha de ser relativament equilibrada, no? Sí, penso que sí. Com has indicat, el rei des de F6 i sumat a la torre tenen un bon control i aquest peó... De fet, probablement et quedaràs amb un peó més al final, però no sé si és suficient, jo crec que no, perquè tindràs molta activitat a l'altre flanc, vull dir, però bueno, m'atreveixo a parlar d'escacs davant d'un gran mestre, jo també... Però el gran mestre t'ha preguntat, així que no és culpa teva. No és culpa meva, és culpa teva, això... En aquest país el més important és d'aquí la culpa, les solucions, els problemes, això... Això passa en segon termini. Sí, és que ens estem fixant en aquest maig perquè la Índia i Armènia en el grup A es juguen al primer lloc, no? I cada primer o segon o tercer és important per la segona fase. I tant, efectivament. Sí, molt important. Espanya ho té malament, però podria classificar si fa una bona remuntada, però sempre tindrà un emparellament dolent. De fet, tinc entès que avui precisament són els dos matxos que podrien ser més assequibles, no? Vull dir, bueno, no ho sé. El d'ara segur, perquè és França que... M'ha semblat veure que la Maria estava bé ara, la Maria Izaguirre. Sí, ara l'estàvem mirant. Però bueno, i aquesta sembla bastant igualada, aquesta posició, no? Sí, bueno, aquesta és el maig d'Índia, eh? El maig d'Espanya tenim... La Marta Martín està més o menys igualada, la que la té molt bé és la... La Maria, el que t'he dit, que la Maria, últimament, per el que he vist, he entrat un minut i he mirat 4 partides, i una d'elles la de la Maria, i m'ha semblat que aquesta estava quedant molt millor, no? Estava, però ja no t'ho dic. I feia un moment, tenia molt bona pinta. Bueno, això són anàlisis nostres, espera, la partida està així. Que té cavall de més, la Maria és negra, i és el quart taulet. És que semblava que estava molt bé. Sí, no, sincerament està molt bé, jo crec, no? És el típic, no?, que quan un bando té peça de més i l'altre té molts peons, s'ha de mirar la qualitat d'aquests peons, si molesten o no. I no sembla que molestin gaire, no?, de moment. Però... Tu ets partidari de la peça, en general, no? No soc. Això seria una pregunta que... Una peça o peons, depèn. Com tota la vida... Aquesta és la resposta més fàcil. Depèn. I sóc partidari del que m'agrada més, de la posició que m'agradi més, amb peça o amb peons. T'asseguro que si tens un cavall de més, però tens 3 peons a setena lligats, però amb peons, ja t'ho dic jo segur. Sí, les preferències està perdent molt. Però en aquest cas que tenim un cavall bastant potent i els peons del blanc no fan... no amenacen avançar ni estan a punt de coronar ni res d'això, jo crec que és preferible el cavall, no? Bueno, pot sembla apuntar això, no? Aquí el meu instint seria aquesta. Exacte, no? Defenso el peó que m'estaven atacant. Sí, i si es vol jugar a F4 i dones a... I fer un mate per aquí perquè tocaria la dama. Toques la dama. Has de perdre un temps. I sempre allò, vull dir, recolzes el peó, no? Sí, sembla el més humà, no? Tot i que veig que la màquina recomana una altra cosa. Bueno, la màquina pot recomanar qualsevol bestiesa, això és evident. Això ja ho sabem, no? Cavall per F2 seguit de torre C2 jaque li agrada la màquina. Bueno, és que tampoc té mala pinta, no? A veure si tenim un punt aquí de la Maria. Vale, ara ja tapa amb torre, no? Perquè si no, què fas? És que si tapes amb torre et caurà aquesta. No, no. Cuidado, eh? Si tapes amb torre igual t'estic fent alguna cosa, no? Perquè et foto peu endavant i torre jaque i jo què sé, no? Ah, peu endavant també, sí. Però, bueno, la fàcil, la que fa que no calgui càlcula més seria canviar i guanyar la torre dintre. Sí. No estaria pas malament. Ah, no, que tens jaques. Ah, tens continu. Ah, amigo. No, igual aleshores, curiosament, el que deia igual era millor, no? A veure. Igual s'ha de fer el peó endavant. Està bé tenir els plans bons. E3, no? Veus? Sí, sí, veus? Jo prens. Única, perquè si no perds la torreneta, no? I ara no sé si has de fotre un escac a G5 o alguna cosa, o la torre entra i... No? Sí, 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 hi ha molts escacs. Home, hi ha una torre penjada aquí, així que torre E8 és superatractiva. Torre E8, exacte, no? Torre E8 i... Ja no et penja.
Vull dir, que no pots anar a D3 perquè et foto... Ui, quan és aquesta, però... No, a C3, no? Vull dir, a C3 estan, estem fora. Aquesta descartem. I aquesta descartem també per... Sí, pel hacker, no? Hacker... I almenys ja s'ha d'anar a F3 o F2, no sé. F3... F3... Ah, no, F2... Suposo que aquesta, no? I torna a caure la torre de D2, no? No, perquè tapa D3, no, amb la torre. Tapa D3 amb la torre, és veritat. I ara em jalo aquesta, eh? Exacte, ja està. Sí. I ja no em penja aquesta, però... I ja no té continues històries, no? Sí, ja m'assurt amb F1... I ja... aleshores, el rei F2 és única. Per descarte, sí, no ens queda sí, cap no? altra, no? Rei F2... Vale. I aquí no hem de veure... Ah, no, torre pren i ja va pren. Ah, no, que tens el continu un altre cop. Té una manera. Dama el part primer, ara com és? Dama el part primer... I encara que hagi la torre... Ah, comencem a fer la dama i ja estan, clar, dama E1 i a D1, no? Ja. A veure, encara no he vist el mate, però... Ah, ja l'he vist, ja l'he vist. Bueno, guanyo la dama, no? Ha de pujar... I el... Torre 8. Torre 4, vull dir. Torre 4, no? O sigui... I no pot pujar més? Per mare no, mate en G5, sí, sí. Per tant, l'entrega la dama. I a sobre... I a sobre li cau la torre. És dir, sí, sí, aquesta és la solució. Sí, sí. Exacte. Per tant, la Maria, si veu tota aquesta tàctica de cavall per F2, sí, sí. La té sí, per guanyar. Sí, el que passa és que cavall per F2 en pocs minuts tenim sí. Torre E8, no sé... Molt més civilitzada, més, no? És més humana, no? Sí. Després tens la Matnatze. Que fa el que sempre fa, una posició estranyíssima, amb una obertura rocambolesca, però després acaba embolicant, però no sé si ho podrà aconseguir avui. Avui tinc dubtes, a veure, era contra la Marie Bach, que és un primer tauler molt potent de França, i té un final perdut, amb molts pions de menys. Vale. Bueno, amb el primer tauler perdrem, però la resta de taulers totes estan bé. La Sabrina estava bé també, no? Anem a buscar la Sabrina. Sabrina, a veure. Ai. La Brodescu, que és un cognom que sona molt romanès, però és francesa. Sí, no, és francesa i a més aquesta juga al Valls. Ah, sí? Sí, sí, sí. Ah, no ho sabia. Vaig estar parlant amb ella ahir i és molt, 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 molt simpàtica. De fet, tot l'equip francès és molt agradable. Vaig estar amb elles el dia de la inauguració sí. I són totes molt agradables. Sí, sí, vale. Sí, és un equip de gent molt maca. Doncs mira... Com també la Sabrina i totes les seleccions espanyoles són maquíssimes. Sí, també. Sí, molt... No, en general, totes són maques. No, hi ha seleccions més simpàtiques que l'altres, t'ho dic després quan ho vius, dius no, objectivament dius, home, aquests són i després veus i dius hòstia, és molt simpàtic, en canvi aquests van una mica així més bueno, més altius, no? Sí, això passa Per cert, et vull preguntar per, potser no sabràs res pel tema del rei enigma no? que ve a Sitges Home, sé que ve a Sitges sí, però no massa més no massa més, perquè és molt enigmàtic. Sí, sí, com és tan enigmàtic m'ha preguntat a tothom. Vull dir, jo, bàsicament, tan enigmàtic és que ens vam posar en contacte amb ell i ja era reenigma@enigma.es. Un enigma, no? El senyor enigma. Escolta, m'agradaria que vinguis a fer unes simultànies i tal. Ah, vale, d'acord. Enigmático saludos. I signa reenigma. Vull dir, no sé ni qui és. Això sí, ja l'aviso. El dia que li hagi de pagar la factura haurà de posar el seu DNI. Però bueno, si no, que no vingui. Però ja li dic, no l'hi he comentat, però evidentment el tio haurà de cobrar factura. O factura, o com a mínim l'haurem de liquidar i haurà de posar el seu DNI, amb el qual s'acabarà l'enigma. Però jo el prometo que guardaré la confidencialitat, però tindré aquest avantatge per sobre de tota la resta dels humans, que ens sabré qui coi és el rei enigma. Que això ell no ho ha pensat, perquè està comunicant-se amb mi, a base, vull dir, em dona salutacions enigmàtiques. El dia que li posi, li diré, bueno, els diners són enigmàtics o són reals, aquí... Si els vols enigmàtics, no te'ls envio. Exacte, si veus diners enigmàtics, quedem per amics i ja està. No, jo tinc la teoria de que encara que averiguem qui és,
el correcte és no desvetllar, òbviament, no? Perquè és... jo mai ho diria, però us dic que és de debò. Vull dir, no sé qui és perquè he contactat amb ell a nivell enigmàtic. Sí, sí. Confirmes que van molt de compte que no tant absolutament, vull dir, jo no sé qui vindrà, vull dir, vindrà amb una mascareta i tal, i després, vull dir, el que sí que li diré és, molt bé, d'acord, doncs va, liquidem a les teves despeses i tal, però sí. M'has de passar el teu DNI, a veure què dius. Ja ens ho diràs, ja ens ho diràs, què dius. Vale, vale. Jo aprofito per preguntar aquests temes bé, a tothom que té algun tracte amb ell, no? Sí, sí, sí. Molt bé, Michael. Què tal? Ja tenim el Michael aquí. Està, suposo que està a punt de trencar. Encara queda. Sí, bueno. He estat encara i amb algunes partides, em sembla. Sí, queden algunes, però ja... Quería veure una mica com estava la ronda en, digamos, en marxa, perquè sí, d'aquesta manera també podem comentar una mica aquí, la visió, clar, des de fora, sense càmera, és una mica més complicat, no? Però la veritat és que està molt, molt ben organitzat, Pepo, ho veig molt, sí. Molt... Sí, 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 sí. Moltes gràcies. Molts àrbitres, per això, eh? Sí que m'he fixat que hi havia pràcticament un o dos per maig. No, pràcticament. Sí, sí, és així. Sí. Però bueno, vull dir, és que és un mundial que aquestes coses, no? Correcte. I el que m'ha sorprès una mica la distribució de les taules... Però el tema de la il·luminació. Vale. Aquesta perquè... no fa una nyerra. Aquesta és una cosa que vam dubtar... Jo costa cap aquí. Vam dubtar fins a l'últim moment, no? Perquè, de fet, jo crec que la sala ja tenia prou il·luminació. Sí, sí. Però com que hem volgut ser exageradament cuidadosos, sí. Curosos amb els detalls, vam dir, vinga, va, posem allò il·luminació suplementària. I no era fàcil per l'estructura de la sala de joc i de l'hotel, i hem fet aquests peus de il·luminació que existeix, i això impedia que estiguessin amb la, mateix, amb la mateixa línia. Per això els hem posat una mica així, vale. D'aquesta manera, que potser és estrany, però bueno, no queda malament. No, no, perquè estan en línia. Diguem-ne, no? El que no has vist és la sala que he fet nova de seleccions. La sala al final de seleccions? De tots. Sí, ara us porto. Vull dir, la sala de seleccions, sí, no? Perquè a més vull dir, hem posat allò, begudes i menjar per les jugadores, i aleshores hem posat una sala molt gran, amb 12 taules per cada selecció i 6 cadires. Ah, perquè puguin descansar... Entre ronda i ronda, perquè clar, igualment aquests tornejos jugues, acabes i te'n vas, però com el ritme aquest és ràpid, hi ha dues rondes cada dia, sí. Entre ronda i ronda... I també que hi ha la possibilitat de desempat, que puguin fer un refresc... Exacte, i menjar alguna cosa, fer un altre pa... Ja ho tenim tot i està aquí. I la veritat és que una cosa important pels que ens estan seguint, pot vindre algú amb la reglamentació Covid per veure les partides en directe, o això en principi hi ha accés a la sala de joc? No, accés a la sala de joc no hi ha per tema Covid. Una altra cosa és que puguin venir a les sales de comentaristes. Correcte. O a seguir des de la sala de l'Alonso, per exemple, que ha vingut a fer una mirada. No? Està l'Àlvar. Si voleu, l'Àlvar viu cap aquí perquè l'ataqueu una mica. Sí, sí, després passarà segur que sí. Vale. Sí. Però sí, sí, vull dir, la idea és que la gent pugui, però clar, per temes Covid no podem fer que la sala de joc sigui correcte, un batibull. Sí, perquè si entra un ja podria entrar qualsevol i... Qualsevol, no sé, sí. En tot cas, el que sí que és evident no hi ha accés, és que clar, el que no podem fer és que unes mesures molt estrictes, i a més hi ha una altra particularitat, no sé si us heu adonat, és el primer torneig que es fa, jo diria, al món, on les jugadores estan jugant sense mascareta, sí, perquè, sí. Perquè els fem un test abans. Sí. Però la Copa del Món sí que van jugar també sense mascareta, bueno, sí, però bueno, però vull dir que aquí, 15% per equips, però per equips, no és la primera vegada, no? Per equips. Sí, sí. I la idea és, efectivament, fem test d'antígens, etc. Però clar, vull dir, tot el que no sigui jugador ha d'anar amb la mascareta, correcte. O jugador en aquest cas. Sí, sí. Molt bé, doncs jo et felicito, perquè em consta que mesos enrere sabíem què s'anava a fer, però serien problemes que s'han de resoldre, i el fet de veure-ho posat, els jugadors contents i tot, això dona goig i és una alegria. Home, la veritat és que... I per tu personalment també. Home, a veure, vull dir, evidentment tots hem esmerçat molts esforços perquè això intenti sortir de la millor manera possible. Era una aposta complexa. El tema del Covid ha complicat molt l'organització. Sí. Són coses que abans ni et planteges, sí. Però que sí que ens vam plantejar fa uns dies a veure com les podíem resoldre. Vull dir, havíem d'anar a buscar a totes les delegacions a l'aeroport. Abans, una agafava, posava un tio que anés a buscar això amb un cartell a la sortida de l'aeroport dient allò a la zona de sortides, selecció de, jo què sé, d'Armènia, i ja està. Clar, ara no pots entrar a l'aeroport.
Correcte. Si no tens dificultats que tens... I aleshores han de sortir, i hi ha quatre sortides, i has de veure, hòstima, quina sortida surten. Són petites punteries, si vols, però et compliquen moltíssim l'organització. Però bueno, crec que ens estem sortint. És el primer torneig femení a nivell mundial que es fa després de la famosa sèrie de Gambit de Dama, de Gambit de Dama, i crec que hem d'intentar donar una imatge immillorable. I moltes coses paral·leles també hem vist. Exacte. No, no, activitats paral·leles al carrer, conferències, etc. I la idea, ja et dic, és que això surti, que hi hagi una visibilitat dels escacs femenins, als mitjans de comunicació, al carrer, i poder explicar a futurs sponsors, escolta, mira, vull dir, els escacs poden ser plenament rentables per tu, vull dir, si fas una inversió, perquè això, doncs, fins té un retorn. Fins i tot el ministre de l'Esport va estar aquí. Sí, va estar. Va venir el... Això és espectacular, perquè moltes vegades això és bastant complicat. Va venir el diumenge, efectivament. Té alguna relació amb Sitges? Potser viu aquí? No, viu aquí, però sí. Però és català, vull dir. No, evidentment, és català. El fet que, evidentment, ja estava aquí aquell cap de setmana, ha ajudat, ha facilitat molt, però, bueno, vull dir que amb això l'Ajuntament de Sitges també ha col·laborat amb aquest fet. Em consta que hi ha persones a l'Ajuntament de Sitges que es van moure perquè el ministre pogués venir, i la veritat és que ha estat una fita important, perquè vam poder parlar amb ell i explicar-li projectes. I que vegi la visibilitat, que vegi l'impacte dels escacs. Una pregunteta que teníem abans, que crec que ho sabem, però no ho saben 100% segur, quan termina la primera fase, els equips queden eliminats, continuen aquí, no juguen, però continuen aquí. A veure, tenen la possibilitat, nosaltres, òbviament... Però no juguen més, ja diguem. No juguen més, això sí. Estan eliminats. No juguen més, estan eliminats. Els equips que queden eliminats també a quarts, no tornen a la sala de joc. Una altra cosa és que, com que no sabíem quins equips estan eliminats o tots, suposo que la majoria es quedaran aquí, perquè, sincerament, si és espectacular... Per què no? Espectacular, fa bon temps... Els hotels que els hem donat perquè estiguin són meravellosos tots, les coses com són, tots estan contentíssims. Em diuen, estem menjant una, avui em deia la seleccionada francesa, que és molt eixerida i tenim molt bona relació, em diu, hòstima, no puc tornar, no tornar a fer un canvi de Sitges perquè mengem massa, esteu tot el dia menjant, quina meravella de menjar, vull dir, m'ho deia així, no? Per tant, jo crec que esperen moltes, però hi haurà altres que no, vull dir, possiblement... Però en tot cas no continuen jugant. No, això segur que no. Això segur que no. O sigui, diguem que la final... I a 3-4 punts tampoc. No. La final... Final i fora. Es va eliminar en tot això. I amb importants opcions que pugui haver de ser match, clar. Perquè... Cada dia tenim el tall programat a quarts de... A 4 jugadors, un desempat... A quarts de 9. A quarts de 9, vull dir, són els desempats. És perfecte, efectible, de cara ja a la segona... Quarts, semifinals i finals. Dijous, divendres i dissabte. Sí, sí. El que passa és que dissabte... Això ho hem de tenir en compte, també la gent que segueix la retransmissió, que per fer la cloenda hem hagut d'avançar una hora al començament, i el dissabte començarem a les dues. Ah, això em sembla que ho tenim apuntat, però ho recordarem. Dissabte comencem a les dues. Ah, doncs això hi ha hagut un canvi sobre això. No, no vull dir, si estem aquí, està malament. L'últim dia, que és la final... 14 i, òbviament, 14 i 15. Exacte, és una hora abans, precisament perquè la cerimònia de cloenda pugui ser, diguem-ne, comercialitzada. Tenim aquí la cloenda el diumenge, que això deu estar malament. No, és el dissabte. Correcte, llavors això és 19:30, cloenda. Sí. Perdó, tiebreak, cloenda seria... Després, em sembla que és a 8:45, una cosa així. Sí, una vegada, i es fa el casino parado, cloenda. Es fa el casino parado, sí. Està corregit. Sí, el casino parado, sí, senyors. Vale? O sigui, el dissabte una mica abans, molt bé. Sí, sí. Això ho anirem recordant perquè pugui... Perfecte. Pepo, molt bé, escolta. T'esperem a la final o el dia abans? T'esperem per aquí? Espereu com vulgueu, a poc que pugui. Ara ja estic més tranquil, però ahir, per exemple, era una bogeria total, tot plegat. Ja ens imagino. Avui ja sembla que les coses estan bastant més. I quan vulgueu us ensenyo la joia, la corona d'avui. Passarem després per les eleccions. Perfecte, vinga, que vagi. Moltes gràcies. Tornem a... Sí, tothom, us felicito perquè m'han parlat meravelles de la vostra retransmissió. Ho van dir ahir, que estava, vull dir, xalant tothom. Moltes gràcies, Pepo. Bueno, tornem aquí i anem a veure
La Maria ha guanyat, per cert. Maria ha guanyat, no? Sí, he estat abans mirant una miqueta, estava molt posada, amb la PSM. La Marta també ha guanyat, mira, la posició no havíem deixat, estava interessant, però no definida. Però ara ja apareix que ha guanyat. I llavors aquest maig, com 2-0? El tenim molt bé, bueno, l'Anna ho té malament, però... Però l'Anna ha perdut o encara està ficat a la partida? Ara t'ho confirmo, a veure... Perquè tenia aquesta posició molt, molt arriscada. Ha perdut. Sí, contra Maria, si estava... No crec que torni a jugar aquesta variant en aquest torneig. No. O sigui, pues posa l'última partida perquè depèn d'aquesta, no? Perquè si fa taules o guanya la Sabrina, el maig és nostre. Com va la Sabrina aquí? Ostres, Royalty contra el Rom, un PO que viu encara. O sigui, ara guanyar el PO i encara després d'una... Les sobrines blanques, és a dir, que és la que pateix. O sigui, però si perd llavors seria un 2-2. Sí. Perquè l'experiència que tinc jo en partides d'increment, quasi sempre es perd el Royalty contra la Torre. Encara té que guanyar el PO. Fins i tot si saps la defensa, amb els increments petits... Et pots posar nerviós... Exacte, no és fàcil trobar la solució, no? Clar, i les 50 jugades no corren fins que deixi el PO. Sí. Per tant, interessa o no interessa... Mira, està perdent ja, crec. Sí, no, perquè és que li pot interessar perdre el PO. Ah, per començar a comptar. Perquè si no, tècnicament és el mateix, però estàs molt més cansat quan tens de les 50 jugades en moviment. Si estàs uns 50 jugades més sense el PO, o sigui, amb el PO, quan comença amb els 50, que inevitable començaràs, doncs estàs més cansada. Per tant, a vegades interessa. Fins i tot hi ha un detall, una partida entre Shirov i un dels xinesos, que Shirov té el PO, no la penja, haguem de penjar-ho, i després el mat d'Ofegat de segona fila no la va poder donar, no va perdre per guanyar el PO. O sigui, de fet, si saps defensar el mat. Si el PO està 6-0 o 7-0, intenta guardar-lo, però si està 4-5-0, potser és donar el PO... Avançar perquè se la mengin. Perquè si no, certs defenses no les pots fer per l'Ofegat. Ja et fas la idea de l'Ofegat que no ho pots fer perquè existeix el PO. Em va passar un cop, de fet, que vaig voler amagar el PO, mantenir el PO... Però clar, la naturalesa humana fa que volem aguantar el PO. Però en aquest final específic, si saps defensar amb la tècnica de segona fila amb Ofegat, és millor donar el PO. Però aquesta de Shirov amb el jugador xinès me'n recordo bé perquè jo crec que Shirov ho sabia, evidentment, però el que sigui en aquell moment, i el xinès no volia menjar-ho, no li deixava, i al final li va passar pàgina. És el propi PO et perjudica, no? Sí, en aquest sentit. El PO no en cau, perquè o cau directe o li fan un rodeig aquí, no? També a l'intentar aguantar el PO treu llibertat per fer certes defenses. Per exemple, pots caure després en una posició perduda per haver intentat defensar el PO. Aquest torre C7 no l'hagués fet si el PO no està aquí. Imagina't ara que li fan un escac, li fan la banda, li fan una estructura de mat i no pots salvar un escac perquè està el PO. Perquè el PO està enmig de l'escac que faria. Jo crec que és millor deixar el PO. Mira, li han fet l'escac. Ara hauria d'anar a 5, perquè si vas a 3, llavors passa això, no? Rei C3 i t'utilitza el PO com a magall, no? Si has anat a 3, entra amb amenaça, ara no pot entrar per l'altre cantó, per tant no està més... Però jo crec que fan alfil C6, clar, mira, alfil C6, C5, rei C4, C6, rei C5, i de sobte t'acabaran donant mat per haver aguantat el PO, no? Això és un perill real, i per tant és... S'obre el PO, no? És millor, si saps defensar bé, és millor que el PO no estigui. De fet, facilita les defenses. Perquè al no estar el PO, tens una defensa normalment. Si estàs el PO, estàs defensant contra els mats i defensant el PO a la vegada. Llavors és un problema. La càrrega, no? Mira, ha fet el fil de 3. Que s'ha de menjar, però... Cuidado, a C5, cuidado. Cuidado a C5, perquè li poden fer torre B5. Rei A4, mira. No l'ha fet. Em sembla que ha dit, ja dono el PO i em deixo d'històries, no? Que em molesta, sí, és que em molesta. Jo hauria jugat rei C3 allà, en vez de veure el fil per PO. Doncs això és molt interessant pels nostres seguidors, no? Perquè la defensa que farà ara el blanc, si el negre fa escac i rei aquí, té un nom, la defensa de la segona fila, no? Els llibres li diuen així. Bueno, s'ha de mirar segona fila des de... amb el tauler girat, diguéssim, no? Correcte, sí, sí. Però això seria una segona fila, no? Si considerem que la primera és aquesta... I una de les claus és l'ofegat que pots fer sacrificant la torre. Però
un peó no la pots fer, aquesta. Per això és important. Mira, bueno, aquesta posició... Ara encara no hi ha els ofegats, però fas l'escac. Encara que l'alfil estigués aquí i es pogués menjar la torre... Correcte, ofegat, correcte. És el que tu buscaves. Correcte. Aquí ha d'anar una mica de compte, ha de jugar rei c3. Sí, no has de fer res de l'altre món amb blanques, el fas fora i aguantes amb la torre a la segona fila. Per exemple, la torre b6 o... O sigui, resumint, si fa taules, Espanya guanya. Espanya guanya el match. Si el que juga amb l'alfil, que és França, fa mat, el match 2-2, desastre pels dos. Sí, perquè baixarà. De fet, no sé perquè... Bueno, no sé si matemàticament, però en tot cas se'ls complicarà molt. Matemàticament suposo que no, perquè queden dos matxos encara. Bueno, com això, anem a veure un momentet els resultats, els GR Results. Vale. Fem una mirada ràpida. I aviam com ha quedat les altres. Vale, actualitzem això. Al pool A tenim la Federació Russa, jugadors de Federació A. Per 3 i mig. Per 3 i mig. A mig. I important, Índia ha derrotat Armènia per 2.5 a 1.5 amb les victòries de Sachev Tania i Kati Kulkarni. Els últims dos taulers han sigut claus, no? I l'altre grup, que seria l'altra pàgina. Aquí, no? Sí, piquem... Val. I la ronda 3. Ronda 3. Però mira, aquesta és 2-2 Ucrania Polònia, o sigui, els dos. Kazakhstan, Fiji Amèriques, ha guanyat Kazakhstan per la mínima. 2.5. I Alemanya, Geòrgia? I Alemanya, Geòrgia, 3.5 Alemanya. No, que Alemanya Geòrgia també ha vingut a un equip una mica de circumstàncies. Elisabeth Paetz és una gran jugadora de primer tauler, però les altres tres noies no són, poder no són tan reconegudes. Encara que Heinemann és Women Grandmaster, que ja has de tenir un fort nivell per assolir aquest títol. Però les altres dues no les conec. Bueno, Menani Lup sí que la conec, però com... És curiós, amb 2-300 de quart tauler. Això és bastant curiós. Em sembla que és col·laboradora de... Sí, fa streamings i coses. Sí. Però 3.5 a 1.5, pràcticament d'Alemanya la deixa fora de joc. I ara sí, tornem a la partida d'Espanya. Perquè és l'última que queda. O sigui que... Sí, i a part, a part, no? Perquè aquest final es dona molt les moltes partides que acaben amb aquest final. I... De moment està defensant bé. I quan hem de mirar quan va ser l'última a la captura del PO. Mira, aquí. La jugada al flip a C4, o sigui, corre, comença 86. És a dir, a la jugada 136, si s'arriba, es pot reclamar les taules i el Divis estarà molt atent d'això, segur que ja ha notat ja... Sí. Bueno, el capità no pot intervenir en això, em sembla, eh? Ho ha de veure ella, que pot sí, reclamar. Sí, fins i tot per reclamar una segura... Sí, bueno, sí, sí, sí. Els capitans poden fer molt poca cosa, eh? Sí. Ofereix taules, accepta taules, accepto, i sí, crec que res més, eh? No, sí, no poden intervenir per res més. Bueno, és un suport moral més que res, no? Perquè sí, l'ajuda sap... Bueno, i si hi ha algun tipus de discussió, doncs... Sí, algú molt especial, sí, però en principi... Doncs pues mira, ara el rei torna a estar enganxat a la banda. No hi ha segona fila, però ara el blanc podria fer... Però... No, però cuidado, perquè estem a la posició... Ah, que clar, sí, quan es menja... Anem aquí, ens posem... Aquí. Aquesta és la posició real. Mira, fa la defensa de la segona fila, però la tercera fila. La tercera fila, sí, correcte. És la mateixa idea, no? Que quan et facin... La idea, és, així filosòficament, és que quan et facin l'escac i tu hagis de retrocedir... Oferir el canvi. Que toquis torre, que no pugui ficar el rei a punt perquè hagi de defensar la torre. I la pots fer en la tercera, quarta o cinquera fila. Sí, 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 sí. Però sempre penses en el pitjor dels casos, que estaràs a la segona, però es pot fer a la tercera també, com està fent ara. No? Vale, ara apartarà la torre. No sé, la veig en confiança, eh? La veig que la defensa serà aquest final de Sabrina. Tinc confiança en que Espanya guanyarà. I, clar, amb aquests resultats hauran de guanyar Armènia, que no serà fàcil. Que ha perdut amb la Índia, o sigui, psicològicament tenim una petita avantatge psicològica. I si guanya l'Armènia, de sobte els armenis poden tenir dificultats perquè, de fet, han de jugar demà amb el CFR Team. O sigui que si Espanya guanya Armènia, és molt probable que Armènia i França
se'n van cap avall, sí. Sí, el Divisi tenia estudiat això, eh? Per això guanyava els dos. Hauran calculat que si guanyen a França i Armènia, pressuposaran que Armènia perdrà demà amb CFR i ells passaran. Mira, torna a recórrer la defensa de la segona fila, col·loques rei i torna a la segona. I veig que va jugant ràpid. De temps estan jugant amb l'increment, veig, sí, no? Sí, van força bé. Pocs segons. Suposo que farà torre H5 ara i buscarà torre D8. Però aquí, aquest tipus de jugades per temps, eh? Per temps. Mm. Però vaja, la veig molt fina, eh? Sí. Crec que ha trobat bé la defensa aquesta. Aquí, això és una repetició, de fet, eh? De posició. Així, aquí estava naixint abans, just... Però amb el taulí girat, a lo millor, no? No, exactament. em sembla que aquesta mateixa posició fa un parell de jugades, eh? Cuidado aquí. Ara veu de l'ofegat que deia el Michael, no? Que si rei aquí, torre... És l'única manera de treure... Sí, sí. Si no perd, si no tens... Sí, sí. És una bona classe per nosaltres, per refrescar els nostres coneixements i també pels espectadors, per refrescar una mica els coneixements d'aquest final, no? Sempre la torre, la segona o la tercera, oferint canvis, i si hi ha una situació de rei davant de rei, podem sacrificar la torre, és a dir, no la sacrifiquem, però tenim tres escacs per fotre fora el rei del rival i mantenir les taules, no? Jo ho he comentat alguna vegada amb algú, que la defensa aquesta de la segona fila és una mica angustiosa, perquè estàs molt... tens molt poc espai. Cuidado aquí, aquí anem amb compte, perquè rei de 8 torre seria mat, però hem de pensar, a bon segur farà rei 7-3 i ja està. Ah, que m'ha deixat. Ara farà rei de 6, ara fa un altre escac. Unes cacs per marejar una mica. Ah, se'm va acabar l'altre. Sí, perquè vol fer la defensa de la segona fila, però amb aquesta fila. Amb aquesta fila d'aquí, no? Molt bé, Sabrina, eh? Té molt treballat aquest final, eh? Ara hauria de fer torre B2. Fantàstic. Ja s'ho sap bé, no? El que ha de fer. Molt bé. Mou el rei, però no passa res. Ara intentarà el fil C4. No sempre. El fil C4 intentarà i el rei tornarà aquí, ja veuràs. Torre C3... Doncs no queden molts jugades, eh? 20 jugades, eh? Fa un escac, perquè té garantit un altre si el rei s'apropa. Fica l'alfil. Rei aquí, en el fons està mantenint... Sí, s'escapa una altra vegada, sí. Ara pot fer torre avall, potser, no sé com ho vol fer. Però no és una jugada compromesa, eh? Aquí no t'estan amenaçant res encara. Rei aquí. Ah, vale. Especulant amb l'ofegat que tota l'estona... Aquí li ofereix el canvi de torres i surt per darrere. Mantenint l'esquema de torre rei, a la segona, els dos. Li amenacen res, perquè no amenaça res. Ara mourà el rei. Clar, és angustiós perquè rei A4, rei F4, dius, ostres, aviam si m'enxampen, però era l'ofegat. Ara ha de fer escac, ara ha de demostrar, ara mateix ha de demostrar que s'ha l'ofegat a ser mateix. Fa el toque, molt bé. Aquesta és la jugada, clar. Un altre escac. Un altre escac per allunyar el rei. Home, jo crec que si em fa això 3 o 4 vegades ja dic, bueno, ho deixo córrer ja, no? Ja, però la desesperació que queden eliminades... Clar, no pot parar. Ha d'intentar fins que li reclamin. Però estic segur que el Divi està tranquil ara, no? Veient que la seva jugadora domina aquest final. Ep, ara canvia de defensa. Jo em pensava que hagués anat... Torre B2, no? Sí. Ara li agafa. No crec que sigui important això, però vaja. Sí, però aquí has de vigilar. A torre C5, no? Per torre D2, si busca el canvi de torres. Torre C5, a rei i a 4. Però suposo que entenc que si el rei no passa, si el rei no pot pujar cap a dalt, no hi ha problema. Ara ha d'intentar fer un tap, no? Marfil F3, rei... Sembla que vulgui fer això, no? Rei G3, rei F4, alfil E4, no? Sí. Ha de fer el tap ara, no hi ha més remei. Però ell, la Sabrina podrà recomposar la defensa habitual amb aquesta, mentre tu fas tot això tan lent, no? I a més, jo crec que hi ha 10 jugades no dones mat. Clar, és que queda molt poc. I queda molt poc per arribar a 136. Sí, sí. I el tema temps s'està controlat, 2 minuts i alguna cosa? Molt bé, ja recomposa. Si ho domines, fins i tot dius, va, faig unes poquetes més. No, no,
que demanen i taules altres. A mi em va passar una vegada, contra el gran mestre que coneixeràs, Strikovic. Sí. Jo estava amb un final favorable de torre... Com era? Torre contra alfil. Ah. Crec que era... Bueno, aquesta és encara més fàcil d'empatar, no? No, perdó, no. Aquesta és molt fàcil d'empatar. No, era torre i cavall contra torre. Que és sí, més bueno, fàcil sí. de defensar que torre i alfil sí. contra torre. Però ho han de saber, no? I jo li seguia, intentava guanyar, i el tio està superconcentrat, i quan ja havíem passat les 50 em va fer dos o tres més. No m'hauràs pogut des més, cap problema. Tio... Demana-les tu. No va tenir masses dificultats. Va, psicològicament, cuidado, eh? Digo, bueno, estic tan... No tinc que reclamar jo a buscar el número. Sí. Estic tranquil perquè... Se no fa jo de que revisa la planilla no, que està desitjant reclamar... Les vegades que tu vulguis. Tio, va seguir la millor. Jo com domino. Sí. Potser és que no duia massa... Bueno, ho sabrem aviat, ho sé, aviat. Aquí ve ja l'últim intent. La defensa ha estat impecable, això s'ha de tenir en compte. Quedarien com 8 jugades per reclamar. Ara ja l'últim intent és rei, sí, però si no li deixo. Aquí, el de sempre, torre i rei a la segona fila. O sigui, aquesta fins i tot la guardaré a la base de dates perquè crec que la Sabina ha fet una defensa quasi perfecta. Eh? Sí. I s'ha vist com... A pesar que li ha anat, mira, un altre escac, aquí fins i tot ni tan sols hi ha ofegat. Sense buscar ofegat, però... O sigui... Fem fora el rei. Curiós que ara l'Unió posa 0-0-0, eh? Això pot significar o bé una triple repetició, o... Perquè sempre és 0-90 aquesta posició, però curiós, no? No, perquè ja he vist que no hi ha mat en menys de les quatre jugades que fan pel 336. Ah, això crec que és... Deu això, sí. L'Unió ja ha vist que... Fins i tot si te deixes la torre... Encara pots reclamar no. taules abans que te la mengin. Encara abans que te la mengin, sí. Clar. Bueno, el Ivanchuk ho va fer en una posició on estava a 49 jugades i la 50 en la que ja podia reclamar peces va fer una jugada perdedora. Ostres. Però donava igual perquè reclamo taules. Sí. Hem fet 50. Estem a punt d'arribar, Marc. Falten dos... I serà interessant veure... Home, jo en aquesta situació, si sigués 86 i deixo passar una més per... Per si de cas, no? No, perquè la crema són... Sí, però no, són 50 i has de fer 50 més la teva jugada, no? Que et diguin alguna cosa així, però... Poses una més i ja està, no? Bueno, el que fèiem amb el control de les 40, no? Si la posició és normal, fes una més, no fos que... O haguessis comptat malament, o... Sí. Pues ja està, ja estem. Farà aquesta la següent, no? De fet, hem parat... No, encara juga a F3... rei B4, i ara la següent en principi complim les 50 jugades. Però clar, jo no sé exactament si són 50 clavats o si has de fer 51. Ja. Però ara sí, ara ja una més ja pot reclamar. Hauríem de deixar-ho en taules ja. Sí, m'imagino que la seria... Ara seria fer la següent i fer dos ratlles a la planilla. No, perquè no hi ha planilla aquí. No hi ha planilla, és veritat. És com aquí tinc un dubte, perquè... Com sap ella quina era l'última jugada? Ha comptat 50. Vale. En aquests casos saps el que s'ha de fer, no? Cridar l'àrbitre i que ho compti ell. Quan comença el final, dic, àrbitre, vés comptant les jugades, perquè clar, pues no, això no. es pot fer, eh? Però no crec que s'hagi fet això, eh? Ja, però és l'única manera, perquè a falta de planilla, com saps... El... Pues estan jugant, eh? Controles si portes 50, 49... Pues estic per entrar un moment a la sala per veure com ho estan gestionant, eh? Ah, vols anar a fer una mirada, tu, que no has anat a la sala? Vinga. Fes una mirada, vés a fer una mirada. Vale. Et deixaran passar, eh? No hi ha cap problema. Comunico què passa. Fes una mirada perquè... Perquè, clar, m'imagino els dos capitans discutint amb la... Perquè estic segur que... És que no saben quan va començar a córrer. Clar. Estaran intentant mirar l'ordinador. Clar, m'havia oblidat que no hi ha planilla. No hi ha planilla. Si hi hagués planilla... Mira, és que ja porten quatre jugades més. Clar, clarament no. I si reclames i no és, què passa? Ja, bueno, et sancionen amb temps. Bueno, no, li posen a l'altre. Bueno, li posen a l'altre. No el treuen. A tu no el treuen perquè potser no tindries gent. Pues fes una mirada i ens comentes com està l'ambient de la sala amb això. Fantàstic. Ostres, que curiós. El Marc s'ha anat cap a la sala de joc. Jo he estat un moment abans, mentre ell estava entrevistant el president, i clar, és una situació molt curiosa, perquè normalment els jugadors tenen planilla i poden marcar quan va ser l'última captura, que recordem que va ser la jugada 86, i ara estem per la 144, i han passat les 50 jugades de sobres, a més. Però com no hi ha planilla, cap dels dos jugadors sap exactament quan van començar.
Per tant, i si reclames i no ho és, hi ha una sanció de temps pel teu rival, li posen temps. Els capellans no poden intervindre, poder el mateix àrbitre hauria de verificar amb la retransmissió en quina jugada va ser l'última captura. O sigui, anem a veure si podem confirmar i si de repent para la partida entendríem que... Clar, si ara, per exemple, hi hagués una errada i es perdés, seria una llàstima això, eh? Seria una llàstima gran. I recordem que aquesta partida, de forma efectiva, decideix el maig de França amb Espanya, en el sentit que si Sabrina fa taules, llavors ja el maig està guanyat per Espanya. Si Sabrina perd, llavors França empata el maig. Per tant, òbviament a Espanya li interessa molt fer les taules aquí. Anem a veure si la partida ha terminat. Sembla que no hi ha moviments. I anem a veure un momentet aquí la classificació. Encara no ha sortit el resultat de Xerresos, per tant entenem que la partida encara és viva, però no hi ha jugat. El rei ha anat cap enrere, normalment això significa que han posat els reis al centre i han marcat la partida a taules. Anem a comprovar. Encara no, però no, òbviament no s'ha deixat la torre, no? Per tant significa que han actualitzat els reis, estan col·locats els reis al centre i efectivament hi ha cinc taules, amb la qual França perd amb Espanya, 1,5 a 2,5, Espanya aconsegueix la primera victòria, parem la retransmissió donant el vistiplau perquè torneu exactament en 45 minuts a les 18 hores Espanya, d'aquí a 45 minuts, per continuar amb la segona ronda, la següent ronda, on veurem qui són els equips que es col·loquen en bona situació per avançar a la següent ronda, a la fase classificatòria. D'aquí a 45 minuts, aquí, en els comentaris en català, amb el Marc i jo mateix, Michael Rajal. Fins ara!